Tarda, Gemma. Estem a la sala de plens, com dius, de l'Ajuntament, i és que està a punt de començar aquesta sessió plenària, la darrera, abans de les vacances del mes de juliol, i la sessió preveu invertir durant els propers 3 anys, és el que tractarà com a principal punt de l'ordre del dia, invertir durant els propers 3 anys, com dèiem, 17,9 milions d'euros en projectes de ciutat. S'aprovarà el pla d'inversions fins al 2027. Aquest serà el punt més destacat del ple del mes de juliol, que està a punt de començar quan són en punt les 7. L'ampliació del complex esportiu municipal, la climatització de la piscina, les implantacions del nou model de recollida selectiva i de la zona de baixes emissions són alguns dels punts destacats d'aquest pla d'inversions, que inclou també la reforma del mercat municipal i nous ajuts de les comunitats per facilitar la rehabilitació d'edificis i la instal·lació també d'ascensors. Aquests són alguns dels programes destacats del pla d'inversions que el govern municipal executarà, com dèiem, fins a l'any 2027. Tots els regidors estan ja asseguts a les seves cadires en aquesta sala de plens, xerrant, però sembla que tot està a punt perquè doni inici a aquesta sessió. Com dèiem, el pla es finançarà amb recursos municipals. Tot just ho sentirem de la pròpia alcaldessa Isabel García, que ja sentim parlar. El ple de 18 de juliol de 2024. Abans de començar, haig d'excusar el senyor Julio Pérez, que per motius laborals no pot assistir avui en aquest plenari, i començarem, com cada ple malauradament, dient que, com tots i totes sabeu, des que vam aplicar aquest reglament de protocol, no hi ha hagut un mes que no comencem amb un minut de silenci per rebutjar les violències masclistes i LGTBI-fòbiques. Malauradament, mes rere mes, s'han arrebatat la vida de nombroses dones. Des de l'últim ple, que he de recordar que encara no fa un mes de la seva celebració, portem enguany aquest mes 13 dones assassinades. 58 dones en mig any han perdut la vida a mans de les seves parelles, pares i altres homes que s'han cregut amb el poder de decidir sobre elles, els seus cossos i les seves criatures. Aquesta xacra no deixa de créixer i amb l'estiu iniciat evidenciem que quan una dona comença a passar més temps amb el seu maltractador és quan més possibilitats hi ha de que acabi amb la seva vida. Hem de continuar reivindicant més eines per la detecció i la protecció de les dones, més inversió en polítiques feministes, més acompanyament, més educació, més eines d'empoderament i també més educació feminista a les aules, als mitjans, a les xarxes i al carrer, que eduquin, transformin i facin el possible perquè el missatge que arribi als i les joves sigui un missatge d'igualtat, d'empoderament i de respecte. Condemnem i rebutgem rotundament tot acte de violència masclista i reclamem canvis. Amb aquest minut de silenci volem recordar a tota la ciutadania de Santa Perpètua que només entre totes i tots podem acabar amb aquesta violència. Per tant, els animo un mes més a acompanyar-nos en aquest minut de silenci. I ara sí, benvinguts a totes i a totes, regidors, regidores, ciutadania present a la sala i els que ens escolteu des de casa a través dels nostres mitjans municipals. Donem inici a aquest ple ordinari del mes de juliol
amb el primer punt de l'ordre del dia, que és d'alcaldia, amb l'aprovació de l'acte de la sessió ordinària número 8/2024. Algun comentari al respecte de l'acte? Doncs la donem per aprovada. Perdó, la companya m'està comentant que abans de començar amb l'ordre del dia del ple tenim la lectura de la declaració que he apuntat. Gràcies. Declaració institucional amb el recolzament dels grups municipals de Santa Perpètua en Comú, Esquerra Republicana, Partit dels Socialistes, Partit Popular i Ciutadans, de suport a la declaració de Vilanova i la Geltrú amb l'ambició climàtica de la seva 24a Assemblea de la Xarxa de Ciutats i Pobles cap a la Sostenibilitat. La recent conferència de les Nacions Unides sobre el canvi climàtic, COP28, va incloure en la seva agenda la primera estimació dels avenços cap als objectius climàtics fixats per l'Acord de París. El resultat del balanç és tan clar com preocupant. Encara som lluny de limitar l'augment de la temperatura mitjana global a 1,5 graus respecte dels nivells preindustrials. L'any 2023 ha estat el segon més càlid a Catalunya des de l'any 1950, només per darrere del 2022. Mai s'havien produït dos anys de temperatures tan altes de manera consecutiva. El 2023 ha estat també l'any més càlid a escala planetària i els darrers 9 anys han estat els més calorosos des que van començar els registres. Els nivells de diòxid de carboni mesurats a l'Observatori de Mauna Hawaii segueixen augmentant de forma ininterrompuda. Les ciutats i els pobles viuen episodis que cada cop fa més evident la relació amb el canvi climàtic i que afecten la salut i la qualitat de vida de la ciutadania, especialment la més vulnerable. Accentuació en la irregularitat del règim de precipitacions, amb episodis de pluges torrencials i de sequeres, onades de calor, especialment a l'estiu, encariment i escassetat dels productes alimentaris, emergència de malalties vinculades per transmissions inhabituals a les nostres latituds. L'acció climàtica està mostrant clarament la seva eficàcia. Per exemple, les emissions de gasos amb efecte d'hivernacle han baixat un 8% a la Unió Europea, gràcies, en bona part, a la incorporació de les fonts renovables, que ja superen el 40% de l'energia produïda i superen en volum total els combustibles fòssils. Davant de tot plegat, defensem que cal impulsar les polítiques locals amb la màxima ambició climàtica, amb centralitat i transversalitat, amb els governs municipals i amb la ciutadania com a protagonista. La xarxa de ciutats i pobles cap a la sostenibilitat, conscient del compromís, es fa solidària amb aquesta ambició i vol liderar una acceleració de l'acció climàtica mitjançant la cooperació i l'intercanvi en els ens locals. La xarxa recull el testimoni dels mandats anteriors i es fa ressò dels reptes nous. Garantir canvis efectius en la mitigació i avançar en la transició energètica mitjançant marcs com el pacte de les alcaldies i fórmules innovadores com les comunitats energètiques. I progressar també en els diversos àmbits en l'adaptació i el canvi climàtic com ara la renaturalització de les ciutats o la gestió de la sequera. Per tot això, les ciutats i els pobles reconeixem la realitat de la crisi climàtica avalada abastament per la ciència reconeguda políticament com a emergència per moltes de les nostres administracions i contrastada per episodis viscuts directament com ara sequeres, onades de calor, noves malalties emergents i escassetat de recursos. Constatem els riscos greus que comporta el retardisme climàtic i la conveniència d'actuar amb ambició climàtica i accelerar la implementació de les polítiques locals amb centralitat i transversalitat i amb el protagonisme de la ciutadania. I acordem mostrar una major ambició climàtica i incrementar el ritme en la implantació de les polítiques ambientals. Accelerar la transició energètica equitativa i justa basada en les energies renovables, en la reducció dels consums i en fórmules innovadores com les comunitats energètiques. Orientar les polítiques locals a la naturalització, element clau d'adaptació que millora la salut i la qualitat de vida de les persones i redueix les desigualtats. Garantir la gestió de l'aigua en un context de sequera i obligada adaptació al canvi climàtic. Millorar la qualitat de l'aire com a factor bàsic de salut física, psicològica i d'equitat social.
avançar en els objectius d'economia circular i de prevenció de riscos i promoure la tendència cap al residu zero. Impulsar l'educació ambiental com a eina de gestió de les polítiques de sostenibilitat amb les persones i per les persones. Fomentar la participació dels ens locals a la xarxa i comunicar les experiències pròpies per mostrar el potencial transformador de les polítiques locals. Ho signa els pobles i les ciutats per una major ambició climàtica, 24a Assemblea de la Xarxa de Ciutats i Pobles cap a la Sostenibilitat. Santa Perpètua de Mogoda, 18 de juliol del 2024. I ara sí, continuem amb l'ordre del dia d'aquest plenari i passem a la Comissió Informativa d'Organització i Serveis Generals. El primer punt de l'ordre del dia és la rectificació d'errada material de l'expedient de modificació de crèdit número 19/2024. Té la paraula el ponent. Gràcies, senyora alcaldessa. Senyora alcaldessa, regidores, regidors, ciutadans de Santa Perpètua, molt bona tarda. Com ja ha dit la senyora alcaldessa, és la rectificació de l'acord de modificació del pressupost 2019-2024 que fa referència a una errada material produïda a l'introduir un codi de projecte, en aquest cas de desenvolupament local, que ha trencat tota la numerologia de la modificació pressupostària i que ja ho vam explicar en seu de comissió informativa. Algun comentari al respecte? Doncs passem al punt de votació. Vots en contra? Abstencions? La proposta és aprovada amb els vots a favor dels grups de Santa Perpètua en Comú, Esquerra Republicana, Partit dels Socialistes de Catalunya, Vox i Ciutadans i l'abstenció del grup municipal popular. Passem al segon punt de l'ordre del dia, que és l'aprovació de l'expedient de modificació de crèdit número 21/2024. Té la paraula el ponent. Perdoni. Es tracta d'una modificació pressupostària amb dos cossos de modificació. Per una banda, una part de la modificació pressupostària abasta a diferents aplicacions on hi ha economies de capítol de despeses corrents i millora a la seva vegada bàsicament despesa corrent també, i una aplicació d'inversions que fa referència al pla estratègic de rehabilitació municipal per import de 96.800, on hi ha la imputació, l'aplicació d'una subvenció de 60.000 euros rebuts del programa LIFE de la Unió Europea. Aquesta modificació pressupostària de 232.256,20 també millora dotacions, economies necessàries pel servei de grua municipal, pels serveis jurídics municipals, una aportació puntual a Mogoda Serveis, la societat anònima, 10.460 euros per activitats de gent gran i 9.952,25, que és l'aportació del 35% que l'Ajuntament fa al projecte de pla d'accessibilitat subvencionat al 65% per Diputació de Barcelona. 232.256,20. D'altra banda, l'altre quadre pressupostari, de la modificació pressupostària per import de 438.550,85 té diferents fonts de finançament. Vam intentar explicar una mica a la comissió informativa aquestes diferents fonts de finançament. Una part de les fonts de finançament ben endonades pel tancament de projectes, altra per crèdits contractats sobrers que existien, i d'altra banda, amb aquest ajust de baixes en les fonts de finançament, el que també hem fet una recuperació de romanent de tresoreria per despeses generals que no ho veiem ara, ho veurem a finals de l'exercici. Aquesta modificació de pressupost el que fa és que millora les dotacions de diferents conceptes, diferents projectes, activitats, accions del pressupost d'inversions vigent a 2024. 4.840 euros destinats a les alcies, al parc solar de les alcies, la compra d'una bomba a les piscines municipals, 5.021 euros,
estudis tècnics destinats al conjunt històric arquitectònic de l'Església Santa Perpètua, 33.000 euros. Adequació de cambres frigorífiques i magatzem del mercat municipal, 163.082 euros. Ja els hi vam explicar en junta de portaveus a què fa referència. Fa referència a la construcció de les noves cambres i els magatzems per les activitats comercials com dels concessionaris del mercat municipal en la planta de vendes i que, com ha dit abans la regidora de Comerç i jo mateix, els hi vam explicar a l'última junta de portaveus. La reparació del mur de la finca, del mur existent entre les propietats privades i la finca propietat de l'Ajuntament del Centre Cívic de la Florida, té una dotació de 6.500 euros, que és per la realització del projecte tècnic. L'adquisició de noves eines de treball a gestió tributària, una dotació de 11.000 euros. La rehabilitació i les actuacions en escoles públiques municipals aquest estiu, 40.000 euros. Una proposta de millora de la dotació d'asfaltats dels diferents carrers del municipi, 30.000 euros. Per actuacions en diferents edificis municipals, també 62.800 euros. 10.000 euros per l'ampliació de dotació de 100.000 euros inicialment prevista per la construcció del semàfor a la carretera nacional 152. L'Ajuntament ha obtingut una autorització de carreteres per la construcció d'un semàfor a la nacional 152. Tenim adjudicat, estem pendents de que Carreteres faci la segona validació. Tenim una preautorització, Carreteres ha de fer la segona validació. Per informàtica, per diferents aplicacions informàtiques, i en aquest cas també hi anirà a càrrec d'això la compra de software, d'un software nou pel servei de seguretat de l'Ajuntament de Santa Perpètua, 22.307,56 euros, i per altres inversions en reposició d'infraestructures i béns, actuacions en vies públiques, que és el que s'anomena, una ampliació de 50.000 euros. En total, dotacions per inversions noves, 438.550,85, finançades, com ja l'he explicat, en diferents fonts financeres, tancament de projectes, economies de préstecs, recuperació de romanent de tresoreria de despeses generals, que és el que hem fet aprofitant aquesta modificació pressupostària i l'aprovació a continuació del nou pla d'inversions. Gràcies, regidor. Paraules? Té la paraula el senyor Joan Martínez. Gràcies, alcaldessa. Bona tarda a tothom, regidors, regidores i veïns i veïnes. El mes passat el grup socialista ja va intervenir en aquest mateix punt per fer un advertiment sobre el que entenem nosaltres sobre l'ús abusiu que s'està donant sobre aquesta eina econòmica que disposa aquest Ajuntament referent a les modificacions i les diferents partides pressupostàries. En aquell moment el regidor en qüestió ens va qüestionar que es tractava únicament de 96.000 euros respecte als 46 milions del pressupost total. Bé, aquest mes i ja es veu que és una miqueta més, de fet, bastant més. En tot cas, la nostra intervenció d'avui fa referència sobre l'increment significatiu en la partida dedicada als contenciosos, que s'incrementa en 90.000 euros, i ens agradaria saber el perquè d'aquest increment tan substancial, si és perquè s'espera una allau de contenciosos o són de casos que ja estan oberts i en quins. Això seria tot. Gràcies. En primer lloc, li respondré sobre el tema de l'ús de la modificació pressupostària. Aquest Ajuntament és, com altres ajuntaments, la modificació pressupostària és perquè nosaltres, com vostè sap, si no ja li recordo que ho sabia de la passada legislatura, el nivell de vinculació és una mica estret i ens obliga a fer, el nivell de vinculació és una mica tancat i això ens obliga a fer més modificacions pressupostàries. Per altra banda, si tinguéssim un nivell de vinculació totalment obert, ja li dic que no faríem. Totes les diferents partides del pressupost vincularien unes amb les altres. Seria com l'economia d'una família. Tu tens una única caixa, no tens cap concepte, no haces montones en l'economia, sinó que vas a l'única fuente de financiació, que és la caja d'ahorros o el poco dinero que tengas en casa, i no tienes que hacer modificación de ningún tipo. Sin embargo, si en tu economía familiar tuvieses diferentes montones cerrados en tu economía familiar, si quisieras hacer un gasto en una cosa que te interesase más porque fuese tu criterio de oportunidad o lo necesitases, deberías coger de un sitio, de una cuenta a otra. Y nosotros lo que hacemos es
tenemos un poco estrechas las vinculaciones, por eso hacemos más modificaciones presupuestarias. No muchas más que el Estado, el Gobierno de España hace modificaciones todos los días y aquí nadie se queja. Hay otros ayuntamientos que no las llevan ni a pleno y las hacen y nadie se queja. Luego dan cuenta de las modificaciones y se explican. Nosotros hacemos lo que tenemos que hacer, que es lo que corresponde. Eso por un lado. En segundo lugar, respecto del tema de servicios jurídicos, no son exclusivamente los contenciosos. En la partida de servicios jurídicos se pagan más cosas, se pagan todos los dictámenes que se encargan y también se pagan, de esa misma partida se pagan compra de libros jurídicos, etcétera, etcétera. Pero sí que es verdad que estamos en un periodo, lamentablemente, donde tenemos un número más importante de contenciosos. Algunos ya son heredados de épocas anteriores y tienen que ver con los propios servicios de seguridad, donde tenemos un número todavía elevado de contenciosos y esperamos desgraciadamente que algunos más sigan llegando, con el agravante de que esos contenciosos son como los anteriores. Uno se podría plantear la posibilidad de llegar a un acuerdo de cantidad, pero claro, en eso hay una discusión jurídica bastante seria. Cualquiera que se pudiese encontrar perjudicado por ese acuerdo o que no estuviese de acuerdo con esa posibilidad podría decir que se está enriqueciendo indebidamente a terceros. Desgraciadamente, la única solución es esperar que la judicatura te diga lo que tienes que hacer, si lo tienes que hacer o no lo tienes que hacer. Y nosotros no somos los que planteamos los contenciosos, normalmente no nos plantean. Algunos sí lo hemos planteado. Hemos planteado un contencioso, como también sabe usted, que tiene que ver con una regularización incorrecta de un valor catastral, que supondrá, en el momento en que lleguemos al final del proceso, unos ingresos que este ayuntamiento no iba a obtener, cercanos a los 3 millones de euros por la vía del contencioso y de más de 6 millones de euros por la vía de la reclamación patrimonial, que también la estamos planteando. Y hace referencia concretamente a una finca catastral del municipio y como no puedo hacer publicidad, pues no voy a hacer publicidad, solo faltaría, pero ustedes tienen conocimiento de ello. A ustedes se les ha dado. Con lo cual es verdad que los menos los planteamos nosotros, la mayoría no los plantean y nos vemos en la obligación de defender los intereses del ayuntamiento, que no dejan de ser los intereses del conjunto de la ciudadanía de Santa Perpètua. Davant, regidor. Bé, en tot cas, aclarir que la partida que s'incrementa és la de serveis jurídics contenciosos. Com ha dit que era generalista, aquí diu contenciosos. Únicament aclarir. És serveis jurídics punt contenciosos, però no és únicament contenciosos. Segurament està mal grafiada o mal explicada. Si es queda en serveis jurídics, seria vostè ho hagués entès millor i jo no li hauria de donar. Però bueno, agraeixo que ho pregunti perquè també tenia l'oportunitat del debat. Moltes gràcies. Passem al punt a votació. Vots en contra? Abstencions? La proposta és aprovada amb els vots a favor dels grups de Santa Perpètua en Comú i Esquerra Republicana i les abstencions dels grups municipals del Partit dels Socialistes de Catalunya, Grup Popular, Grup de Vox i Grup de Ciutadans. Passem al tercer punt d'aquesta comissió, que és l'increment de retribucions 2024. Endavant, regidor. Sí, moltes gràcies, senyora alcaldessa, novament. Fa referència a l'increment del 2% de les retribucions establert pel Reial Decret Llei 4/2024, publicat al BOE del 27 de juny i que, com vostès saben, arriba avui al plenari, que li correspon. Paraules? El senyor Romero té la paraula. Endavant. No, simplemente para manifestar siempre que llega a este punto que votaremos a favor, pero que en el fondo no estamos de acuerdo. Señor Santiago Delgado. Hola, buenas tardes. Intentaré hablar lo mejor que pueda, que llevo la garganta un poco mal. Este punto votaríamos a favor si se pudiera separar. Separar lo que es el incremento para trabajadores y personal del ayuntamiento y organismos, y otro punto sería
separar lo que son los cargos electos como concejales y gobierno. Entonces, si votáramos esto, este punto separado, uno lo votaríamos a favor y el otro en contra. Pero si no lo van a separar, tenemos que votar en contra. Solamente eso, separar lo que son trabajadores y concejales de, y organismos de aquí. Muchas gracias. Sí, aquesta és una, un debat ja molt manit i els treballadors i el personal de la casa, els regidors, les regidores, els càrrecs electes, tothom fem una feina i per la nostra feina tenim una retribució i la retribució s'actualitza. L'actualitzem en lo que diu en aquest cas el Reial Decret Llei, però en tot cas, si algú considera que no està d'acord, sempre pot renunciar a la seva retribució, no hi ha problema. Si considera que ho pot fer gratis o ho ha de fer gratis, vostè té el dret a renunciar a la seva retribució. Demà mateix ja pot presentar la instància. Passem al punt. Sí, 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 endavant. Yo creo que con no subir tantas veces es suficiente. Las que están estipuladas, señor Delgado, las que marca el gobierno, las que están estipuladas para todo tipo de trabajador que desenvolupi i tiri endavant una feina, tenim tothom el mateix que es fa en una empresa. En una empresa no es fan diferències entre unes responsabilitats i unes altres. Senzillament hi ha un increment de cost i es fa per tots els treballadors reconeixent i posant en valor que això penso que és el que hem de fer per dignificar qualsevol lloc de treball, reconeixent i posant en valor la feina que fem cadascú. Per tant, senzillament, com a qualsevol treballador, es revaloritza el sou amb igualtat de condicions per a tothom. Molt bé, passem al punt de votació. Vots en contra? Abstencions? La proposta és aprovada amb els vots a favor dels grups de Santa Perpètua en Comú, Esquerra Republicana, Partit dels Socialistes de Catalunya, Grup Popular, Grup de Ciutadans i el vot en contra del grup municipal de Vox. Passem al darrer punt d'aquesta comissió, que és la modificació dels articles 30-31 de l'acord regulador conveni col·lectiu, modificació dels barems dels atorgaments de fons ajudes socials. Endavant, regidor. Sí, fa referència a aquest, això que ha explicat l'alcaldessa amb el títol. La nova RLT ens obliga a mantenir l'import anual total de 41.000 euros de la bossa d'ajuts socials a establir uns nous barems per encabir les persones que puguin tenir dret, i això és el que fem, modificar l'article 30 de l'acord regulador, funcionaris, i el 31 del conveni col·lectiu, personal laboral. Paraules? No? Doncs passem al punt de votació. Vots en contra? Abstencions? Queda aprovat el punt per unanimitat. Ah, no ho he vist, perdoni. La proposta és aprovada amb els vots a favor dels grups municipals de Santa Perpètua en Comú, Esquerra Republicana, Partit dels Socialistes de Catalunya, Grup Popular, Vox i l'abstenció del grup municipal de Ciutadans. Doncs passem a la Comissió Informativa de Territori, Acció Climàtica i Desenvolupament Local i el primer punt de l'ordre del dia és l'aprovació nou nomenclàtor de Santiga. Té la paraula el regidor. Endavant. Moltes gràcies, alcaldessa. Bona tarda a tothom. Portem a aprovació inicial el nou nomenclàtor de Santiga. Es proposa a l'entorn de Santiga posar nom a dos parcs, dos camins, un carrer, dos espais d'estada o punts de trobada i tots resultants de dos projectes d'urbanització, el Pla Especial del Bimbo, antic Panrico, i el Pla Parcial de l'Hípido Santiga. En quant al parc vinculat als conreus del sud de Can Rectoret i de l'est de Lípidos, resultant del pla parcial, es proposa denominar-lo Parc dels Conreus de Santiga. En quant al parc vinculat a la Riera de Santiga del Pla Especial Panrico, costat est, es proposa denominar-lo Parc dels Plataners de Santiga. A l'entrada principal del parc d'aquests dels plataners, a l'espai lliure, situat al quadrant sud-oest de la trobada entre la B-140 i el camí de la Serra del Pedró, queda configurat un punt de trobada al qual es proposa la denominació de Jardí de la Bassa de la Segona Mina. El punt de trobada entre el Parc dels Conreus de Santiga amb el camí de Can Llobet i que és la porta oest amb caràcter principal
amb caràcter principal, existeix un mirador de gran paisatge on es veuen els contorns dels conreus de Can Llobet, de Can Sabau i de Gallecs, i que van estar conreats per la Teodora Colom. L'anomenarem el mirador de Dora Colom. El camí del Parc dels Plataners es proposa camí de Guisla d'Antiga. El camí del Parc dels Conreus de Santiga es proposa camí de Sansa d'Antiga. I el carrer industrial del polígon del PAE, camí de Can Llobet, es proposa carrer d'Arsenda d'Antiga. Permeti'm, alcaldessa, aprofitar l'ocasió per posar en relleu l'objectiu d'aquest govern de donar visibilitat a les aportacions que fan les dones a la nostra societat i que moltes vegades queden invisibilitzades o no són prou reconegudes. Hem iniciat una lenta feminització dels espais públics i ens queda tota la feina per fer, per tenir un nomenclàtor equitatiu que reflecteixi la igualtat social entre els homes i les dones. En aquesta ocasió es tracta de quatre noms nous de dona de caràcter històric local i que voldríem identificar i divulgar el seu coneixement. Si m'ho permeten, ens voldria ampliar la seva figura. La Dora Colom, al mirador del camí de Can Llobet. Situat a l'extrem sud-oest de la zona on hi ha l'accés al camí de Can Llobet, que voreja pel sud les instal·lacions industrials, hi ha un punt d'estada que té bones condicions com a mirador i se n'instal·laran uns bancs. D'aquell lloc, mirant cap a l'est, es pot contemplar tant els camps de Can Sabau com els camps de Gallecs, uns camps que van ser portats per l'única dona pagesa que els va treballar. Es tracta de Teodora Colom Moret, la Dora. Nascuda a Sant Joan de les Abadesses, en una família de tradició pagesa, va ser la segona de cinc germans. A l'edat de 25 anys va arribar al Vallès, a la finca de Can Planes, a tocar de Santa Perpètua de Mogoda, junt amb els seus germans per portar les terres arrendades. Allí va conèixer el seu marit, el Josep Bach, i s'hi va casar i va venir a viure a Santa Perpètua de Mogoda. Va tenir dos fills, en Josep. L'any 1979 va tenir un accident mortal amb el tractor i la Dora va decidir continuar les feines del seu marit i va pujar els dos fills. L'any 1999 entrà a formar part del Consell Rector de la Cooperativa Perpetuenca, arribant a ser la vicepresidenta d'aquesta entitat centenària. Va ser membre del Consell Municipal de Medi Ambient i va participar a l'Agenda 21 de Santa Perpètua de Mogoda, sempre en representació de la pagesia perpetuenca i molt implicada en la vida de les entitats fins als seus darrers dies. Va morir l'any 2020. Es proposa que aquest mirador, que és porta sud-oest dels parcs, porti el nom de mirador de Dora Colom, en homenatge a través d'ella a totes les dones pageses del municipi que tantes vegades va representar en l'espai de discussió del futur de la pagesia. La Guisla, l'Arsenda i la Sansa són propostes de dones vinculades a Santiga, documentades d'anys medievals. Citant com a font l'article de l'Esteve Canyameres, Aproximació a la història de Santa Maria l'Antiga, l'Òrdit 4-2011, s'informa de les figures femenines que poden inspirar els tres noms dels dos camins i del carrer de l'àmbit. A l'edat mitjana, les dones nobles de Catalunya regien i manaven les propietats bàsicament perquè els homes eren a les guerres o a les corts i solien sobreviure als seus marits. Les tres dones es veuen vinculades al castell de Santiga i a les seves propietats. La Guisla d'Antiga mor el 1142. Vídua i casada en segones núpcies, el seu testament dona el cementiri i la Sagrera, que és l'espai que envoltava l'ermita, considerat territori físic sagrat, i ho dona a l'Església. I per això sabem que aquesta donació en el segle IX, qui era el propietari, que era el bisbe de Barcelona. La Sansa d'Antiga mor el 1157 i destaca perquè tanca el tràmit perquè la casa esdevingui una fortalesa Santiga. I l'Arsenda d'Antiga mor el 1187 i és la darrera propietat que va viure en el castell. A partir d'ella, els següents propietaris ja vivien altres castells o cases senyorials i deixen de fer-se inversions en més d'un segle. Regidors, regidores, per tot l'exposat, els demano el vot a favor d'aquesta proposta d'aprovació de nou nomenclàtor a Santiga. Moltes gràcies. Moltes gràcies, regidor. Paraules? No? Doncs passem al punt a votació. Vots en contra? Abstencions? Queda aprovat per unanimitat. Passem al segon i darrer punt d'aquesta comissió, que és el Pla d'Inversions 2024-2027. Té la paraula el ponent. Avui els presentem el Pla d'Inversions 2024-2027,
Són 36 propostes, les quals tenen una importància notable, però considero que hi haurà temps d'exposar-les de manera individual en cada moment. És l'objectiu d'aquest regidor fer una explicació de conjunt del propi pla. Un pla d'inversions es composa de peces que formen part del conjunt de la ciutat i que són útils per la cohesió social i el desenvolupament econòmic. Per això, han de ser inversions centrades a tot el nucli urbà de Santa Perpètua i que beneficien el conjunt dels perpetuents visquin o tinguin la seva activitat econòmica a un barri o un altre. Aquesta idea de centralitat és un bàsic en les actuacions que plantegem. El pla d'inversions que presentem és ponderat i està centrat en un conjunt d'actuacions que ajudaran a millorar la qualitat de vida de les persones que viuen i treballen a Santa Perpètua. Una de les actuacions importants i nucleadora d'aquest pla gira al voltant de la recuperació i dinamització del nucli antic a l'entorn de l'església amb el descobriment del seu àbside. Els nuclis antics són importants a les ciutats i la recuperació dels mateixos millora la mobilitat i promou el comerç de proximitat. I en aquest sentit, seguim millorant la mobilitat i treballant en la consolidació dels eixos cívics i comercials i en la supressió de barreres, des de la Creueta a Mas Costa i al barri de la Florida. Inversions per reduir les emissions del CO2 amb propostes de baixes emissions i que faciliten una mobilitat amable, sigui caminant o en bicicleta, i propostes que generin millores a parcs i places públiques. Inversions que també són útils per a l'eliminació de barreres arquitectòniques, com són els pals a les voreres de la ciutat Jardí de la Florida i altres indrets. En aquest sentit, a aquestes actuacions, a aquest pla d'inversions, destinarem un conjunt de 5.595.000 euros per tal de seguir transformant la ciutat. L'Ajuntament de Santa Perpètua està molt implicat en el desenvolupament sostenible de la ciutat i emmarca aquest pla d'inversions dins del futur pla d'acció municipal i va lligat al pla de mandat. A totes aquestes dues guies de referència, tant el PAM com el pla de mandat, queda palès la necessitat d'aprofundir en la construcció d'una ciutat amable amb les persones i amb l'activitat econòmica. Si la passada legislatura vam fer un sensible esforç en la recuperació de l'únic vapor del municipi, el vapor Aranyó, amb la museïsació parcial de la Granja Sol de Vila i una important actuació a Santiga, i la posada en marxa del Museu del Treball i la Indústria Viva, aquests anys vinents hem acordat dedicar una part important de les inversions a la salut i a l'esport, transformant i modernitzant l'actual complex esportiu amb un nou edifici destinat a activitats dirigides i renovant els serveis a les piscines, així com la climatització de la piscina exterior amb energia renovable o la construcció d'una pista d'atletisme exterior. Destinarem aquest conjunt d'inversions 4.730.000 euros. De la mateixa manera, una ciutat sostenible també és la que fa una aposta oberta per reduir els efectes del canvi climàtic entre les persones i les nostres mascotes i que vetlla per una economia que faci servir les energies renovables com un eix transformador. L'Ajuntament promou el parc solar fotovoltaic de les Alcies amb una doble finalitat: la de donar un ús sostenible a una part important del patrimoni municipal i, d'altra banda, amb la finalitat d'incidir en la generació d'energia elèctrica neta que redueixi la huella de carboni i alhora torna a fer, com hem fet en la passada legislatura, una aposta clara per la instal·lació de plaques solars a les cobertes dels edificis municipals i promoure noves comunitats energètiques junt amb la ciutadania, amb el comerç i les empreses. Aquesta és una proposta d'inversions molt propera a la gent i que interpreta un canvi de model important, i per això destinarem a aquest conjunt d'inversions 1.130.000 euros de manera inicial i molt possiblement aquesta quantitat, aquest import, es vegi millorat amb noves aportacions i subvencions extraordinàries.
parlat abans de la modificació pressupostària que els hem presentat, al mes de setembre licitarem la construcció de les noves cambres frigorífiques i els magatzems al mercat municipal amb una aportació de 150.000 euros que procedeix de la modificació pressupostària aprovada fa una estona. Estem compromesos amb la modernització de les instal·lacions al mercat i fem una aposta per uns elements molt necessaris que milloraran la qualitat del servei municipal. Per millorar diferents equipaments municipals, inclosa la climatització dels mateixos i algunes actuacions en millora de seguretat, aquest pla destina 1.057.500 euros. La gestió del pla d'inversions compta amb una estructura de amb tota l'estructura de l'Ajuntament, però, si em permeten, vull destacar la decisió de finals de l'any 2020 amb la creació d'un equip específic destinat a la gestió integral del pla d'inversions. I aquesta aposta va ser un èxit, que ara repetim, un equip format per dos arquitectes, en Judà i Bàrbara, un enginyer, en Miguel Ángel, un cap d'obres, el José, i una administrativa, la Montse, sota la direcció de la Teresa. A elles i a ells els vull agrair la seva inestimable dedicació, però també vull fer un agraïment a l'equip tècnic dels serveis econòmics que han facilitat el desenvolupament del pla d'inversions anterior i les inversions actuals. Aquest nou pla d'inversions suma a la modernització de les instal·lacions esportives amb aquesta vocació de salut i esport la construcció de les noves carpes al costat de Can Bernades que milloraran l'oferta en matèria d'oci i cultura destinada principalment al jovent i adolescents del municipi, que està requerint una implicació molt notable. Destinarem, en aquest sentit, al conjunt d'actuacions 750.000 euros. A diferència del que vam establir també la passada legislatura amb el pacte convertint el pacte de ciutat en un element de participació, en aquest pla d'inversions recuperem 500.000 euros destinats a propostes que sortiran d'un procés de participació ciutadana. Volem fer un esment destacat d'altra de les potes principals d'aquest pla d'inversions. Els hi parlo de la rehabilitació d'habitatges i de la supressió de barreres arquitectòniques, com pot ser la instal·lació d'ascensors. Estem davant d'un pla d'acció amb vida pròpia que va evolucionant a través de l'oficina d'habitatge. La possibilitat d'incidir en la rehabilitació d'habitatges a través de les àrees de conservació i rehabilitació millorarà el parc a Santa Perpètua i ajudarà a la millora de la qualitat de vida als barris, amb una atenció especial a Can Folguera Vell. Aquesta acció té una dotació inicial també de 1.500.000 euros que servirà per facilitar la rehabilitació dels edificis i la instal·lació dels ascensors. Ja hem parlat de les millores en mobilitat i de l'aplicació progressiva d'un projecte de baixes emissions que tenen efectes positius en la reducció dels efectes perniciosos del canvi climàtic. Però la millora de les instal·lacions i els equips en la gestió de residus és possiblement una de les fites més importants amb les que estem compromesos. La Unió Europea i les Nacions Unides ens parlen de l'obligatorietat de fer un ús correcte dels residus. Per ampli consens, aquest Ajuntament ha optat per la instal·lació aviat de contenidors tancats, els quals impliquen un canvi substancial en la millora de la selecció dels residus. I aquestes accions, més altres aportacions que fem també en infraestructura de gestió, porten una assignació de 1.990.094,25 euros. I finalment, si em permeten, un apunt important. Tot aquest pla d'inversions, que inicialment compta amb prop de 18 milions d'euros, el gestionarem amb estricta observança a les recuperades regles fiscals. Per això ens preparem tot aquest 2024 per a retornar a l'ortodoxia pressupostària que ens obliga a la Unió Europea. I ho fem sense aixecar la veu, sense posar la por al cos de ningú, sense reduir la qualitat dels serveis municipals que rep la ciutadania i amb l'objectiu del compliment del Pla d'Acció Municipal, del qual aquest Pla d'Inversions és una part molt petita. I amb el permís de la senyora alcaldessa, aquest regidor vol agrair al conjunt de l'equip de govern
i a tot el personal de l'Ajuntament, així també com al personal de Mogoda Servei i Societat Anònima Municipal, per aquesta feina d'adaptació al treball amb les noves regles fiscals imposades per la Unió Europea i a aquesta ortodoxia pressupostària que ha tornat per quedar-se. El conjunt de les propostes del Pla d'Inversions i el bon desenvolupament de la legislatura valen la pena i l'esforç que aquest 2024 per continuar millorant la qualitat de vida de la nostra gent, i aquí incloc també les persones que tenen la seva activitat econòmica, el seu comerç al municipi, i per aprofundir en la cohesió social i econòmica. Si em permeten, tancaré amb un resum breu del Pla d'Inversions, que el tinc aquí petitet, i així els hi faig un recordatori. Canvi climàtic, energies renovables, baixes emissions, 930.000 euros, nou complex esportiu, 4.730.000 euros, espai públic, 4.595.000 euros, nou model de gestió de residus, 1.990.000 euros, la recuperació de la centralitat del nucli antic a l'entorn de l'àbside de l'Església, 1.000.000 d'euros, la construcció de les noves cambres al mercat municipal, 150.000 euros, la construcció, les propostes d'inversió amb procés de participació ciutadana, 500.000 euros, les propostes d'adequació del recinte de les carpes, 750.000 euros, els equipaments municipals, 1.057.000 euros, els refugis climàtics, 310.000 euros, i el suport a l'accessibilitat i a la rehabilitació d'habitatges, que els he dit abans, 1.500.000 euros. El nou model de gestió de residus, si no ho he dit, sí, 1.990.000 euros. Moltes gràcies. Moltes gràcies, regidor. Paraules? Té la paraula el senyor Kevin Romero. Gracias, alcaldesa. En primer lugar, quisiera comenzar la intervención destacando la importancia, como ha hecho el ponente, la importancia que tiene un plan de inversiones dentro de un ayuntamiento que, junto con los presupuestos anuales, pues acaban vertebrando el futuro de nuestra ciudad. Yo me he estado mirando este plan de inversiones, la memoria justificativa, que se acaba sustentando, se acaba acomodando en esos cinco ejes del plan de actuación municipal que también comentaba el ponente y que aborda cuestiones esenciales para el desarrollo y el bienestar de nuestro municipio. La cuestión es que no siempre se ven reflejadas esas propuestas concretas del plan de inversiones en la buena voluntad del plan de actuación, y yo he analizado este plan basándome en esta división. En el primer punto habla de la Santa Perpetua es cuidadora, ¿no? Y habla de la mejora de la calidad de vida de las personas, especialmente las más vulnerables, que es una prioridad indiscutible, creo que de todos, las propuestas para reforzar la seguridad ciudadana, temas de policía, fomentar el deporte, mejorar la vivienda. Esto en el plan de inversiones se traduce a efectos prácticos en mejoras en las instalaciones deportivas en general, que son actuaciones que compartimos, que creemos muy necesarias. De hecho, en la última comisión informativa se lo comenté al responsable del área de deportes, que creemos que son necesarias, pero también creemos que en este punto se olvidan muchas otras, como sería, por ejemplo, la construcción de una comisaría de policía local para que nuestros agentes no tengan que seguir trabajando en un rinconcito de este ayuntamiento, o, por qué no, también la construcción de viviendas de titularidad municipal, con alquileres realmente asequibles para ampliar la oferta en el municipio, porque si quisieran se podría hacer, podríamos hacerlo, pero entiendo que es muchísimo más fácil no gestionar vivienda municipal. En el segundo punto habla de Santa Perpetua sin innovación. Habla de la transición hacia una Smart City, con una administración eficiente, moderna, transparente, tecnológicamente avanzada. Evidentemente es un objetivo que compartimos, pero viendo las medidas concretas que hay ahí, también creemos que no deja de ser un poco pretencioso ese titular para las medidas que acaban cabiendo allí. Si comprar muebles, que no dudo en que sea necesario comprar muebles, porque al final hay equipamientos nuevos y el material se rompe, pero si comprar muebles, adecuar las antiguas carpas del CIM o comprar un nuevo coche oficial es transicionar hacia una Smart City, pues me lo tendrán que explicar mejor. Luego también habla de Santa Perpetua Sostenible, transformar nuestra ciudad hacia un modelo sostenible. Es vital para el futuro de todos, y las iniciativas para promover el uso de energías renovables, la protección del medio ambiente, son imprescindibles para asegurar un entorno saludable y sostenible para mejorar la calidad de vida de todos. En este punto
Este punto sí me gusta, ¿ves? No todo iba a ser malo y lo que es bueno, también lo digo. Y este punto me gusta, creo que el plan de inversiones contempla aquí actuaciones muy importantes y necesarias, las ha comentado usted, el nuevo sistema de recogida de residuos, muy importante, la eliminación de barreras arquitectónicas, tanto en Santa Perpetua como en la Florida, y la transformación también de algunas calles en plataforma única o la instalación de estas nuevas placas fotovoltaicas. Luego acaba con Santa Perpetua es viva, convertir el municipio en un destino de interés cultural y demás. Está también muy bien ese millón de euros para la transformación de los alrededores de la plaza, de la iglesia. Y acaba con Santa Perpetua es dinámica, fomentar un crecimiento económico sostenible, que esto viene siendo la reforma del Mercat, que también compartimos, no solo compartimos, sino que también la llevamos en nuestro programa electoral. Y quisiera subrayar que prácticamente la totalidad de los grupos políticos aquí presentes, los que teníamos programa, llevábamos estas medidas en nuestros programas, como digo, lo que demuestra un consenso general sobre la importancia de la mayoría de las actuaciones que se proponen aquí. Y aunque las propuestas son positivas, siempre hay un pero, y están alineadas con nuestros objetivos principales, tenemos dudas sobre la capacidad de ejecución final de estos proyectos y sobre su gestión. En ocasiones anteriores hemos observado que la falta de control detallado y una gestión política eficiente pueden llevar a retrasos y, lo que es peor, a sobrecostes que acabamos pagando todos los ciudadanos. Es aquí donde radica nuestra principal preocupación y la razón principal por la cual nos abstendremos. Té la paraula el senyor Joan Martínez. Gràcies, alcaldessa. Bé, avui ens presenten per a aprovació en aquest ple el pla d'actuacions d'inversions municipals d'aquesta legislatura. Bé, de fet, això és el que diu la capçalera del punt de l'ordre del dia, però finalment el que ens presenten és una sèrie de títols, de qüestions abstractes, que volen fer un seguit, que va seguit d'un número, que és un import que se suposa que costarà aquella cosa abstracta. I volen que nosaltres els donem l'aprovació, el nostre vot a favor, un xec en blanc. Per als socialistes, aquestes formes de presentar-ho no tenen cap sentit. No té sentit que el que avui ens presenten, i sobretot com ens ho presenten, amb dades fredes, sense cap explicació, que vagin més enllà d'aquest títol ambigu, que no va acompanyat de plans de sostenibilitat econòmica, ni de plans de sostenibilitat mediambiental, ni de cap memòria justificativa de cadascuna de les inversions. Tampoc es menciona la càrrega fiscal recurrent que aquests nous serveis o espais puguin suportar i hagin de la ciutadania hagi de suportar, finalment. I també hi veiem una manca total de transparència i de participació. Tampoc té sentit que avui se'ns presentin simplement aquests números amb la importància i rellevància que tenen, sense abans haver-se desenvolupat cadascun d'aquests punts. El ponent ho deia, que ja es detallaran més endavant. Haver-los explicat i haver-los justificat. D'altra banda, dilluns vinent, no, ens convoquen al PAM, al programa d'actuació municipal, on entenem que se'ns explicarà amb més detall i de forma més dilatada aquest pla d'inversió. La qüestió és per què no es fa abans. La informació que avui el ponent ha desenvolupat és la que els regidors de l'oposició tenim, i ara també la ciutadania, ni més ni menys. I aquesta informació, òbviament, és molt pobra. En canvi, suposem que dilluns ho detallaran i que ens ho explicaran amb molt més detall. Si volen el nostre vot a favor, el primer, és això, ens haurien d'haver explicat, ens haurien de seduir amb aquest pla que nosaltres poguéssim aportar idees per millorar-los i poder sumar-nos. I quan parlo ja no només de nosaltres, sinó també dels regidors de l'oposició, de tots, i així com de la ciutadania en general. També, no cal dir, no?, l'estat actual de comptes de les arques municipals, no entenem, no s'explica d'on sortiran aquests diners per pagar aquestes inversions. La realitat és que l'Ajuntament actualment no té ni per pagar les despeses corrents que es generen i fins i tot ha hagut de demanar una assegurança per pagar les nòmines dels treballadors i els seus proveïdors. Llavors, com es finançarà aquest pla d'inversió? S'endeutarà més l'Ajuntament? Quan? Amb quins terminis? Aquest punt tan important també s'ha d'explicar àmpliament i no ho han fet. D'altra banda, aquest pla inversor ve acompanyat d'una memòria justificativa de la qual també hem analitzat quines són les necessitats i mancances a cobrir. Dins d'aquest pla hi ha aspectes primordials de la memòria que reflecteixen els grans problemes dins del nostre municipi que requereixen d'un pla d'inversió i molts d'aquests aspectes no els veiem definits dins d'aquest pla. Els intuïm, però no els veiem definits. Els socialistes posem èmfasi en aquests punts que ara procediria a detallar i que ens agradaria que ens
poguéssiu fer un retorn de com es fa front dins del pla inversor. Per exemple, en quant a medi ambient i mobilitat, la memòria cita com a aspectes negatius, per exemple, la contaminació ambiental, la falta de zones verdes en barris densos, les propostes d'urbanització que esmenen espais naturals però no es detalla un pla concret per augmentar aquestes zones verdes en espais urbans densament poblats. Nosaltres ja, per exemple, el PSC ja fa temps us van traslladar la queixa de pèrdua de massa arbòria dins de parcs i carrers del municipi, la constant impermeabilització del sòl. I podem posar exemple com, per exemple, el carrer Puig i Cadafalch, que ha passat de ser un carrer amb una àmplia ombra que connectava el parc de Rosa Centrat amb altres espais verds a un carrer amb una altra i amb una alta irradiació i un parc que cada vegada sembla més una plaça dura on a partir del maig no s'hi pot estar per la insolació. També es detecten problemes en la mobilitat sostenible, tot i que també diu aquest pla que una creació de carril bici, que no veia on, segueix sent que Santa Perpètua té el nombre de vehicles més elevat per habitants de tot Catalunya, 812 per cada 1.000 habitants. Respecte a l'educació, la memòria alerta que tenim un problema amb la proporció, amb l'alta proporció de població sense estudis, i el pla inversor no detalla suficient quines iniciatives educatives i formatives tindrem i com s'abordarà aquest problema estructural. També es menciona el deteriorament d'infraestructura. El pla proposa noves construccions, però no es detallen mesures per al manteniment preventiu ni un calendari d'actuacions per evitar el deteriorament de les existents. També s'avisa que a Santa Perpètua tenim uns serveis públics insuficients. Les propostes per millorar els serveis públics són generalistes i no s'especifiquen mesures concretes per a àrees amb major demanda de serveis. La memòria parla de la salut mental, que es menciona com un problema, com una problemàtica amb augment sense una solució clara, detallada, ja sigui en la millora d'atenció o en cap altre servei específic de salut mental. Tornem a repetir, i creiem que és fonamental i que així quedi reflectit també en la memòria i en el pla referent al finançament i la viabilitat. Es menciona la necessitat de concertar operacions de crèdit a llarg termini, però no es detallen suficient els recursos ordinaris addicionals necessaris per garantir la capacitat de retorn d'aquestes quotes d'amortització. Trobem a faltar una explicació detallada sobre com es farà el seguiment i l'avaluació de les mesures a implementar per assegurar-nos que realment es compleixen els objectius proposats en aquest pla d'inversions. Entrant en detall, per exemple, en diferents punts, referent a inversió de Can Bernades. No és el projecte inicial que nosaltres teníem dins del nostre programa electoral. El pla que vosaltres presenteu, no sabem si el faria compatible o no, i bueno, en un futur aquest espai, si en un futur aquest espai estaria hipotecat per a altres usos. Per exemple, no hem entrat en detall. Referent a la climatització de la piscina, no hi ha més informació. No sabem si això acabarà sent un altre nyap amb la pista coberta, que es va fent a pedaços, i tindrem problemes, els mateixos problemes que hem tingut amb aquesta pista. Tampoc no sabem com de sostenible serà. Per molt que l'escalfament de l'aigua es faci amb un sistema menys agressiu per al medi ambient, no tenim un informe de petjada ecològica ni d'eficiència energètica que es busca i si complirà o no els objectius ODS de producció i consum responsable. Referent al canvi de la llesta artificial, volem saber si va acompanyat d'un informe mediambiental de quines mesures es prenen en la retirada de l'antiga llesta per evitar la contaminació de la riera, per exemple, de quins elements additius compondrà la nova llesta artificial, de quin tipus de granulat l'acompanyarà, de quin serà el sistema d'evacuació de les aigües en el rec del camp i en cas de pluja, si vindrà acompanyat d'un estudi de compensació per evitar l'illa de calor que suposa aquesta renovació. No tenim res de tot això, pel qual poder decantar el nostre vot. També es parla d'una inversió molt elevada en una nova ampliació del complex esportiu, tres quarts del mateix. Ens donen un títol i un import, específicament 3.750.000 només pel complex esportiu. Per què no han de ser dos o han de ser deu? Què és el que es vol fer? Perquè dins d'aquest projecte nosaltres també havíem proposat, per tal d'eliminar barreres arquitectòniques, per exemple, apropar els barris, reduir l'ús del vehicle intern i millorar la mobilitat per a la gent gran. Reservar, per exemple, un espai per un futur, per unes escales mecàniques o un ascensor i salvar el desnivell entre els carrers Puig i Cadafalch i l'Avinguda de Girona. Aquesta és una proposta nostra que teníem al programa i que creiem fermament que seria interessant d'implementar dins d'aquesta inversió.
Podríem anar desgranant un per un i cadascun dels punts que presenteu i que poden ser interessants, però no d'aquesta manera. En conclusió, aquest pla d'inversió 2024-2027 podria millorar en termes de concreció, en detall i en seguiment per assegurar-nos que es poden abordar efectivament els problemes actuals i els reptes de futur de Santa Perpètua. Però en tot l'exposat, el nostre vot serà negatiu. Gràcies. Té la paraula la senyora Laura Oliver. Endavant, regidora. Gràcies, alcaldessa. Bona tarda a tothom. Les inversions són una eina absolutament imprescindible i complementària als pressupostos per poder complir amb la transformació de la nostra ciutat i la millora de la vida de la nostra ciutadania i dels propis serveis públics. Per això avui agafem la paraula per aquest tema tan important i per reforçar una mica més els vots a favor. En planificació tenim 17,9 milions d'euros previstos a noves inversions per tal de transformar Santa Perpètua. Evidentment, totes compartides en el si de govern, la majoria les portàvem en els nostres programes electorals, moltes també defensades per Esquerra de forma històrica, i per tant avui ens fa molt feliços arribar a aquest punt en aquest pla que avui volem aprovar, en el que es marquen els compromisos i per tant la línia de treball que s'anirà quadrant amb el pressupost a mesura que es vagin definint els projectes. No obstant, és el primer pas per arribar a la ciutadania, per arribar a les seves demandes i que no deixen de ser o no deixen de sorgir d'un procés d'escolta i, per tant, de necessitats reals. M'agradaria posar en valor diferents línies que entren en aquest pla i que són rellevants i crec que sobretot transformadores. Per una banda, defensem la remodelació del complex esportiu i considerem que és un projecte fonamental. Es destinaran quasi bé 5 milions d'euros, és el 26% d'aquest pla d'inversions, per començar a posar al dia un equipament que fa molt de temps que ha quedat obsolet, que ha quedat petit, on les famílies no hi caben i on la conciliació es fa molt complicada precisament per la manca d'activitat o per la sobreactivitat i la manca d'espai, dit d'una altra manera. D'aquí se'n deriven també la climatització de la piscina, una demanda important per poder alliberar la piscina interior, la de 25 metres, i poder treballar i aprofitar la de 50 metres durant tota la temporada d'hivern. El canvi de gespa al camp de futbol o la construcció d'una pista d'atletisme. Són algunes de les propostes que fem i que estem convençuts que hem de donar resposta durant aquesta legislatura, perquè també són una de les demandes una demanda bastant principal de la ciutadania. Per tant, aquí volem destacar aquests 5 milions, o quasi bé 5 milions d'euros, no?, que es destinaran en l'esport i la salut en aquest mandat. En segon lloc, crec que fem també una aposta molt clara a l'acció climàtica, amb més de 2,5 milions d'euros destinats a transició energètica. A destacar tres projectes. Per una banda, el canvi de model de reciclatge, en el qual confiem i considerem que és imprescindible des de fa molts anys perquè necessitem millorar el percentatge de reciclatge, no només per una qüestió de llei, sinó perquè ens ho creiem i perquè creiem que som tots responsables a major o major mesura de cuidar el nostre entorn i el nostre planeta. La instal·lació de nous sostres fotovoltaics, per tant, la creació també de noves comunitats energètiques amb l'objectiu de que tot el consum municipal acabi sent consum propi, impulsi també l'empoderament no només de la ciutadania, sinó també de les empreses, les quals hi estan participant. O la implementació de la zona de baixes emissions, que segurament és una mesura molt poc popular, però és imprescindible i obligatòria per la millora de la mobilitat i la salut dels nostres veïns i veïnes. En tercer lloc, inversions clares que aposten pel benestar de la ciutadania i dels barris. Clarifico només un moment que els citaré en ordre, però no necessàriament estan ordenats per importància, sinó per fer l'exposició. En primer lloc, i ja s'ha dit, la reforma del mercat municipal, que també és una reforma que portàvem un programa des de fa molts anys, per tant estem molt feliços que es pugui ja dur a terme. És una reforma que explicarem amb el pla de comunicació que correspongui, però sí que m'agradaria moltíssim destacar que ha sigut un pacte amb tots els paradistes, que es farà una inversió absolutament pactada amb totes les persones que hi treballen allà i que a més els hi permetrà no només millorar l'espai del mercat, sinó també millorar l'eficiència energètica i la despesa que tenen contínua. Per altra banda, també es dedicaran quasi bé 750.000 euros a la reforma de les carpes del CIM, un espai per a entitats també molt necessari perquè creiem que hi ha d'haver-hi aquest equipament amb un espai més de socialització perquè les entitats puguin també treballar i crear sinergies i teixir complicitats entre elles. Amb habitatge, un tema fonamental i en el que òbviament no només s'hi està treballant des d'inversions, sinó que creiem que també s'està fent molt bona feina en el seu dia a dia per part dels equips i en aquest cas contemplem 1,5 milions d'euros per impulsar subvencions per facilitar la rehabilitació d'edificis i la supressió de barreres arquitectòniques. Nous espais per a la família
família, per oci, per les famílies i la conciliació, com nous parcs, o la millora de la gatera i espais de socialització per animals de companyia, una demanda ciutadana, raó per la qual també s'ha creat la regidoria de benestar animal. Finalment, m'agradaria destacar dos punts més enllà dels necessaris pel funcionament del servei que ofereix aquest consistori, que també estan inclosos en aquest pla d'inversions i que no, perquè no el citem no significa que siguin menys importants. I aquests dos punts que comentava són que es destinaran, com ja ha dit el regidor, 1 milió d'euros en conservació i patrimoni en el destapament o en l'inici o una primera fase del destapament de l'absis i uns 4,7 milions d'euros en la millora de la via pública, per tant, en la millora dels nostres carrers, per tant, una millora per la ciutadania que la patim i que els disfrutem quan anem i ens movem pels nostres barris. Finalment, això també cal sumar-li, és molt destacable, 500.000 euros que seran de caràcter participatiu, és a dir, que la ciutadania hi podrà dir la seva i, per tant, podran entrar-hi segurament altres tipus d'inversions que, pel puzzle que suposa arribar a 17,9 milions amb tot el citat, doncs és complicat arribar-hi. Tant de bo els diners que hi poguessin destinar fossin infinits, no és el cas. Per tant, considerem que aquest pla d'inversions que hi hem treballat tots i totes s'ajusta a les demandes, a les necessitats, als compromisos amb la ciutadania i, per tant, de tots els veïns i veïnes. I és per això que apostem clarament per aquest pla d'inversions, un pla que ens ajuda i ens permet començar a transformar Santa Perpètua, a transformar la vida de les persones que hi vivim. I és per això que també, des del nostre grup i des del govern, ens agradaria demanar el vot favorable a la resta de partits. Gràcies. Moltes gràcies, regidora. Té la paraula el ponent. Endavant. En primer lloc, moltes gràcies per les intervencions. Totes les aportacions sempre són benvingudes i, a més, ajuden a millorar l'acció del govern. Dos plenaris, 2021, dos plens. Recordin-se, 2021. El 15 del 4, ple extraordinari, 15 del 4 del 21, ple extraordinari, modificació del pressupost número 15-2021. Primera aprovació de l'actualització del pla d'inversions que venia del 2019. Primera actualització. Aportada pel govern municipal d'aquell moment amb les fonts financeres de romanent de tresoreria i de préstecs rebuts a llarg termini des de fora del sector públic. Dos maneres de finançar el pla d'inversions quan encara no comptes amb subvencions. Mentre, en el rodant del pla d'inversions, mentre el pla d'inversions va caminando, vas haciendo peticiones de subvenciones y te van llegando, con lo cual reduces, en este caso, la necesidad de los préstamos o la necesidad del remanente. Segunda modificación del año 2021. Segundo pleno, el mes de julio. Muy parecido a hoy, 22 de julio de 2021. La modificación 24 del presupuesto del 21. Segunda modificación del plan de inversiones y incorporación al ejercicio 21 de las inversiones que se habían previsto para el 22 y para el 23. Segunda fuente de financiación, también aportaciones propias, recursos propios y financiación de préstamos fuera del sector público. En este caso, estamos ante una situación distinta. Aquella era una situación anómala que surgía de una crisis tan dura como la de la COVID y estábamos a mitad de la legislatura y vam decidir en el 2021, en el plenari del juliol, agafar les inversions que estaven previstes pel 22 i pel 23 i incorporar-les i portar-les al 21. En aquest cas, els plantegem un pla d'inversions seqüenciat en 24, 25, 26, fins a l'abril del 27. Seqüenciat en diferents exercicis, amb la qual la càrrega fiscal, com s'ha vingut a dir, no serà la mateixa que la que vam tenir l'obligació de fer el 2021. Per cert, un pla d'inversions de més de 20 milions d'euros que està a la vista de tothom, que es va treballar amb un equip dedicat exclusivament a gestionar el pla d'inversions, que és el mateix model que repetim ara, un equip aplaudit. Jo, com a mínim, sé que pels companys del PSC, aplaudit per la seva gestió rigorosa, per la seva gestió honesta, per la seva gestió d'acord a llei i sempre vetllant per l'interès de l'Ajuntament i l'interès de la ciutadania. Un exemple és l'obra del vapor, que vostès coneixen quasi bé també com jo.
Què estem fent amb aquest plànol d'inversions? Ho hem seqüenciat en els 4 anys que li hem dit. Perdó, 24, 25, 26, 27, efectivament. Però també venim amb inversions fetes d'aquesta mateixa legislatura, amb l'inici de la legislatura. Actualment, el capítol 6 té una dotació de 5,8 milions, 5.800.000 euros. És el que té de dotació actualment el plan d'inversions. Clar, jo els he dit abans que no m'agrada fer soroll i no m'agrada el debat del barro. A mi el debat del barro no me gusta. Però si hace falta nos embarramos todos, ¿eh? Y nos ponemos con la pala a mover grava, ¿no? Di tan fàcilment que l'Ajuntament ha demanat una pòlissa de crèdit de 4 milions d'euros perquè no té per pagar la nòmina dels treballadors i no té per pagar la seva despesa corrent, és no conèixer l'Ajuntament. Ostres, ¿con quién he gobernado 4 años? Que no conoce el presupuesto del Ayuntamiento. El capítulo 1 del Ayuntamiento supera los 20 millones de euros. Si el Ayuntamiento no tuviese capacidad económica, si con 4 millones de euros tuviésemos que financiar 46, no íbamos bien. Los números no salen. No le salen los números. Desgraciadamente no le salen los números. Es una lástima, ¿no? 4 años gobernando juntos y me sale con estas ahora de cómo se financian las inversiones. ¿Qué interés tiene? ¿Tiene interés en que no se ejecuten? ¿Tiene interés en que no se realicen? Porque son inversiones en algunos conceptos muy parecidas a las que aprobamos juntos con la misma información. Con la misma información. ¿Hizo un acto de fe? Espero que no. Yo creo que todos estábamos informados y trabajamos de manera conjunta. Y en el trabajo conjunto, oye, en el día a día, todos tenemos la información que nos corresponde y sobre todo de los temas importantes. O sea, acuérdese del pleno del mes de abril en el que estaba usted y acuérdese del pleno del mes de julio del 2021 en el que también estaba usted. Y el plan de inversiones, como es normal, forma part d'un conjunt d'actuacions que és el pla de mandat i en aquest cas també el pla d'actuació municipal. El pla d'actuació municipal és infinitament més gran. I ja els he dit que el pla d'inversions, 36 propostes, és una part petita del pla d'actuació municipal. No pot ser d'una altra manera. I és una part petita, efectivament, del pla de mandat. El pla d'actuació municipal s'emmarca dins dels ODS. Efectivament, gràcies per explicar-nos els ODS i, efectivament, gràcies també per dir-nos que no tenim un pla d'inversions infinito, perquè, efectivament, la capacitat econòmica no és infinita. Però fer aquest discurs sobre l'habitatge quan el teu grup polític està votant en contra de la regulació del preu de l'habitatge de lloguer, bueno, sí, el que tenia, disculpi, està votant en contra del preu de la regulació del preu de l'habitatge, ostres, que malament, no? Quan nosaltres, des d'uns anys enrere, i especialment aquesta legislatura, estem treballant en un pla d'habitatge molt potent, no només de rehabilitació, sinó també de gestió d'habitatge de grans tenedors o de gestió d'habitatge, en aquest cas, de la Generalitat, perquè el posi a disposició de l'Ajuntament i l'Ajuntament pugui tenir un parc d'habitatge públic. És a dir, estan abstenint-se que ja és mig vot a favor, moltes gràcies, o votant en contra, no ho sé, d'un pla d'inversions que incidirà amb el vot a favor, amb el vot en contra, incidirà en la millora de la qualitat de vida de les persones i que no suposarà una càrrega que no sigui suportable per a aquest Ajuntament, perquè, efectivament, ja els he dit al final de la meva intervenció, suposo que cuando tienes los discursos preparados, te saltas todo, no escuchas al de enfrente. Pero mire, yo no parlo, ya no parlo ni en papers, ¿ve usted? Ya els he dit que el farem seguint la fidel observança de les regles fiscals. I vostè entén el que és la fidel observança de les regles fiscals. Si no hi ha capacitat financera, si no hi ha compliment de la regla de despesa, si no hi ha compliment del període mig de pagament, no pots fer inversions ni pots fer altres coses. I aquest és l'objectiu. I per això ens preparem el 2024. No li portaré la llibreta de les mesures que prenem internament de gestió durant el 2024 per tornar a la
correcta de la ortodoxia que ens obliga a la Unió Europea i que ens obliga a complir els ràtios, que a mi, per la meva banda, em sembla fantàstic, perquè jo sí que crec que les administracions públiques han de ser solvents i han de tenir capacitat econòmica per fer les seves actuacions. Però, malauradament, no tot el pla d'inversions, ni aquest, ni l'anterior, ni els que vinguin darrere d'aquest regidor, malauradament no els podrem pagar amb recursos propis sempre, ni aunque nos toque la lotería. Ya sabe usted que los ayuntamientos no jugamos a la lotería, con lo cual no nos va a tocar. Muchas gracias. Endavant, regidor. Gràcies. Bueno, està molt bé, no?, que ens expliqui com es finançava fa 4 anys, en el passat, el pla d'inversió. No m'ha quedat clar com pensen finançar-ho en l'actualitat. Que jo sàpiga, fa 4 anys no tenien cap assegurança. Aquest any sí que el tenim. O sigui que algun tipus d'atenció econòmica hem de tenir. I després, tornant a el que jo si deia, bueno, ara parlo, no?, concretament d'aquest complex esportiu, que es pensa fer 3.750.000 només perquè llegim, ampliarem les instal·lacions del complex esportiu municipal, construint noves instal·lacions per millorar l'oferta de les persones abonades i usuaris d'activitats dirigides, de serveis esportius i de promoció de la salut. Clar, només amb aquest títol, 3.750.000. Que estem d'acord, amb tot. O sigui, el pla d'inversió, com deia abans el company, el Kevin, ho portaven tots, o sigui, pràcticament el portaven tots en el nostre programa electoral, però torno a repetir, què es pensa fer? Algun esbós hi haurà per saber que són aquests 3.750.000 i no són 2 milions o 10? Jo crec que, si volen el nostre vot a favor, el primer és explicar més detalladament en què s'invertiran aquests diners i llavors molt probablement tindrien el nostre vot a favor, però és que després ens trobarem les sorpreses com es van trobar amb altres inversions que ens hem quedat curts, hem de demanar hem d'ampliar la despesa perquè si no, no acabem aquell projecte. Doncs és allò que comentava. Sí. Fent-nos el detall d'aquestes inversions, perquè nosaltres ara és una cosa molt abstracta. Ja està. Gràcies. Només, si em permet, li torno a llegir. Avui me l'he preparat i ja sap vostè que jo sempre mai em preparo les intervencions i mai llegeixo, no? Però aquesta tenia interès, molt interès, en què tothom li quedés clar. Aquests anys vinents hem acordat dedicar una part important de les inversions a la salut i l'esport. Estic tornant a llegir, Transformant i modernitzant l'actual complex esportiu amb un nou edifici destinat a activitats dirigides i renovant els serveis a les piscines, així com la climatització de la piscina exterior amb energia renovable o la construcció d'una pista d'atletisme exterior. L'únic que no he dit és la gespa del camp de futbol 2. La resta li he dit tot. Destinarem a aquest conjunt d'inversions 4.730.000. I de la mateixa manera li he parlat dels altres paquets de les inversions. El que passa és que jo ja tinc clar que vostè no m'estava escoltant. I és una pena, perquè jo a vostè sempre l'escolto. Molt bé, doncs escoltin, una vegada escoltada la presentació de la proposta del Pla d'Inversions període 2024-27 realitzada pel ponent i escoltades també les opinions que han expressat els diferents grups municipals, permeti'm que posi èmfasi en algunes característiques de la proposta i destaqui alguns temes importants. A l'inici del present mandat, el govern municipal va presentar el seu pla de mandat amb 104 propostes i línies d'actuació concretes. Avui no es coneix de bon inici. Ja fa temps que aquest govern va presentar què és el que volia fer amb inversions al nostre municipi i, a més, ho hem explicat. És el nostre, com hem fet sempre,
És el nostre full de ruta per 4 anys de mandat i el compromís del govern municipal amb la ciutadania. En aquell moment vaig destacar que era un pla de mandat ambiciós, però possible, basat en les prioritats programàtiques de les dues forces polítiques que formem el govern local. També assenyalava que el pla de mandat estava orientat a que Santa Perpètua pogués assolir els grans reptes de futur per continuar sent una referència en qualitat de vida, en defensa de la igualtat, del medi ambient i que guanyés prestigi i centralitat en el territori, com a referent en ocupació, indústria, serveis, comerç i desenvolupament local. Hem formulat una proposta del pla d'inversions valorat prop de 18 milions d'euros pel període 24-27. És una proposta ambiciosa, com sempre, per la quantitat destinada i pel contingut de les propostes que es realitzen. Alguns dels paquets més importants són la millora i l'ampliació dels nostres equipaments esportius, la millora de l'espai públic, la qualitat urbana i l'accessibilitat, la promoció de la rehabilitació d'habitatges, les noves instal·lacions d'energies renovables, la implantació del nou model de gestió de residus, la recuperació del nostre patrimoni arquitectònic i 500.000 euros per un procés de participació perquè la ciutadania pugui decidir determinades inversions. Les prioritats que marca la proposta del Pla d'Inversions estan molt alineades amb les línies estratègiques que donaran forma al Pla d'Acció Municipal, el PAM, i amb els objectius de desenvolupament sostenible de l'Agenda 2030. Per totes aquestes raons, estem plenament convençuts que s'ha presentat una molt bona proposta que suposarà un important revulsiu per a la nostra ciutat i una bona eina per contribuir al progrés econòmic, social i ambiental de Santa Perpètua. Tots aquests projectes i programes, els que he fet esment, es sumaran a d'altres inversions en infraestructures que han de tirar endavant tant la Generalitat de Catalunya com l'Estat. Són inversions per les que hem treballat en els darrers anys i que es van fent realitat. Una de les inversions és el desenvolupament dels acords entre els ajuntaments de Sabadell, Barberà del Vallès, Polinyà i Santa Perpètua amb el Departament de Territori i Sostenibilitat de la Generalitat en relació a la millora integral de la carretera B-140, la carretera que tothom coneixem com Santa Perpètua-Sabadell, que en aquests moments està en fase de redacció dels diferents projectes amb una inversió estimada d'uns 12 milions d'euros per caminar cap a una mobilitat més sostenible, segura i fluida. També la construcció de la central intermodal de mercaderies de la Llagosta, que també va avançant. La construcció dels intercanviadors ferroviaris de la R8 amb la R4 i Ferrocarrils de Catalunya, que sabem que ja estan treballant tant la Generalitat com l'Estat. La realització d'aquests projectes ja en marxa, amb l'execució de les iniciatives que formen part del Pla d'Inversions, ens permeten dibuixar un horitzó il·lusionant i d'esperança en el futur de Santa Perpètua. Una ciutat petita, en l'àmbit metropolità, que es reinventa de forma constant, que innova, que ha apostat per sectors de futur des de fa molts anys, com és el vehicle elèctric, la logística avançada i la indústria 4.0. Una ciutat que fa front a l'emergència climàtica amb projectes de transició energètica i promoció de les energies renovables, la rehabilitació d'habitatges i la millora de l'espai urbà, de mobilitat sostenible i de lluita contra el canvi climàtic. Crec, molt sincerament, que aquesta ciutat, amb tota la seva trajectòria i els esforços realitzats, té unes bases sòlides, un terra ferm per seguir avançant, millorant i progressant en benefici de tota la seva gent. La proposta del Pla d'Inversions que avui es presenta és una peça fonamental d'aquesta mirada il·lusionant i esperançadora sobre el futur de Santa Perpètua. Som conscients que la situació és complexa, que hi continuen havent moltes incerteses de cara al futur, que les dificultats són importants, però aquesta alcaldia i aquest equip de govern no es cansarà ni defallirà en el compromís, la dedicació, la il·lusió i el treball per oferir certeses i esperances per fer avançar Santa Perpètua i millorar la vida de la seva gent. Ja no els demano el vot a favor perquè hi ha grups doncs, que s'han manifestat en contra, que em sap molt de greu, perquè la veritat és que el tarannà, els objectius i la manera de fer aquest govern és ben conegut per tots vostès, ja que han estat partícips amb altres mandats, i no fem ni més ni menys que continuar amb la mateixa trajectòria, amb la mateixa il·lusió, amb la mateixa esperança, amb un equip de tècnics i tècniques municipals que, la veritat, no podem fer altra cosa que aplaudir-los i, per tant, continuarem treballant, com hem fet amb altres mandats, per intentar de continuar millorant la vida de Santa Perpètua i també de totes les seves persones. Sense més, passem al punt a votació. Vots en contra? Abstencions?
La proposta és aprovada amb els vots a favor dels grups de Santa Perpètua en Comú i Esquerra Republicana, els vots en contra del grup municipal del Partit dels Socialistes de Catalunya i del grup municipal de Vox, i l'abstenció dels grups municipals, Popular i Ciutadans. Molt bé, doncs passem a la Comissió Informativa de Drets de la Ciutadania i Servei a les Persones, amb un únic punt de l'ordre del dia, que és l'aprovació del canvi de denominació de l'Institut Escola Santiga per Institut Escola Can Filuà. Té la paraula la regidora. Moltes gràcies, alcaldessa. El curs 21-22, l'Escola Santiga passa a ser a l'Institut Escola Santiga, incorporant un grup de primer de l'ESO, format per alumnes que finalitzen l'etapa de primària provinents de les escoles Santiga i els Aigüerols. No és fins al curs 22-23 que fa efectiu la fusió física i s'inicia el nou projecte d'Institut-Escola. Inicialment, es posen d'acord amb l'Ajuntament perquè el nom del centre tingui relació amb la població de Santa Perpètua i preferiblement sigui un nom femení. Durant el curs 22-23, l'alumnat de sisè de primària fa una recerca de persones relacionades amb la població que podrien donar el nom al centre. L'AFA també col·labora amb un parell de noms. Finalment, es fa una selecció de 5 noms on han de sortir les propostes definitives. La primera tria dels noms proposats són Conxita Morral, la dibuixanta, Maria Pepa Colomer, Els Carreters, Can Filuà i Lluert. Les bases de participació i votació recullen que es faran 3 tipus de votacions. Primer, les famílies, segon, l'alumnat i tercer, el professorat i el PAS, que és el personal PAS. Un cop feta la votació, les opcions més votades per als 3 grups amb dret a vot ha estat Can Filuà. I es procedeix a passar el resultat de les votacions al claustre i al Consell Escolar el dia 6 de juny del 2024, el qual aprova el canvi de nom a Institut Escola Santiga, d'Institut Escola Santiga a Institut Escola Can Filuà. Un cop fet tot el procés, per tant que la Generalitat doni el vistiplau al nom, ha d'haver-hi un acord de ple. I com ha estat la voluntat de la comunitat educativa, us demano el vostre vot a favor. Paraules? No? Doncs passem al punt de votació. Vots en contra? Abstencions? Queda aprovat per unanimitat. Passem a l'apartat de mocions. La primera moció que presenten els grups municipals de Santa Perpètua en Comú, Esquerra Republicana i Partit dels Socialistes, de rebuig a la concentració bancària i per uns serveis bancàries. Té la paraula el ponent. Endavant, regidor. Gràcies, senyora alcaldessa. Després de la crisi econòmica i financera del 2008, que va provocar una forta destrucció del teixit financer, tant al nostre país com a la resta de l'Estat, això va generar efectes que van traspassar l'economia financera i van impactar a l'economia real, afectant a les famílies i al teixit productiu. A banda, cal recordar que la crisi financera del 2008 va portar una elevada inversió per part de l'Estat per reestructurar la banca i assegurar la liquiditat de les entitats bancàries i el mateix sistema financer de l'Estat en el seu conjunt. Van arribar més de 64.000 milions d'euros provinents en gran part a través del Fons de Reestructuració Ordenada Bancària, el FROB, i pel Fons de Garantia de Dipòsits, amb el que es va sanejar els balanços de les entitats bancàries, concentrant els seus actius més tòxics a aquello que es va anomenar el Banco Malo o la Sareb, un rescat bancari que en realitat es va convertir en un xec en blanc, això sí que és un xec en blanc, que eximia les responsabilitats dels responsables de la crisi mentre que no es feia res per reparar les conseqüències d'aquell frau financer. I encara esperem un retorn social del rescat bancari per garantir, entre d'altres, l'accés a l'habitatge. Un dels efectes més destacats de la gran desaparició d'oficines als nostres barris i pobles és la gran desaparició d'oficines als nostres barris i pobles, ja que des de 2008 han tancat més de 5.000 oficines bancàries. La desaparició d'oficines de serveis bancaris a Catalunya ha afectat significativament els municipis del nostre país. Actualment,
503 municipis catalans que representen el 53% del total dels municipis no disposen d'oficina bancària. I això afecta a més de 300.000 persones que viuen en aquestes àrees. La reducció de les sucursals bancàries ha estat dràstica en els últims anys. Des del 2008, Catalunya ha vist tancar 5.256 oficines, és a dir, una disminució del 64, deixant moltes àrees, especialment rurals, sense accés directe a serveis financers i patint risc d'exclusió financera. Cal destacar positivament les propostes de la Diputació de Barcelona amb la instal·lació de dispositius de caixers mòbils i la xarxa d'oficines mòbils també impulsada per la Generalitat. Per això nosaltres proposem al plenari l'adopció dels següents acords. Primer, manifestar el rebuig a les operacions de concentració bancària que comportin la pèrdua de llocs de treball, el tancament d'oficines i una menor competència en el sector, com ara l'oferta pública hostil plantejada pel BBVA al Banc de Sabadell. Segon, donar suport a la valoració de l'Autoritat Catalana de Competència publicat el passat 23 de maig, que suposa un informe sobre l'impacte social i econòmic d'aquesta possible absorció, especialment sobre els treballadors i treballadores del sector, l'accés de la ciutadania a les xarxes d'oficines o les petites i mitjanes empreses catalanes. Tercer, instar el nou govern de la Generalitat a que mantingui la posició de rebuig a l'operació expressada per l'actual govern de la Generalitat i demani al govern d'Espanya que no autoritzi aquesta operació en el marc de la competència recollida en la disposició addicional 12a de la llei 10/2014 d'ordenació i supervisió de les entitats del crèdit. Quart, instar el govern de la Generalitat a treballar per recuperar un sistema financer propi, reforçant el paper de l'Institut Català de Finances com a banca pública orientada a les necessitats de la societat catalana i als nostres sectors productius. Cinquè, instar el govern de la Generalitat a recolzar i facilitar el procés d'obtenció de llicència bancària en favor de l'Institut Català de Finances amb l'objectiu que disposi de totes les eines per al desenvolupament de les seves funcions de banca pública i promoció. Sisè, instar al govern de la Generalitat a donar suport a la proposta del Defensor del Poble per definir com a serveis econòmics d'interès general en el seu informe registrat al Congrés a principi del mes de maig, anomenat Reptes de la inclusió financera, serveis bancaris i persones vulnerables. Un informe que analitza els factors i les barreres que suposen riscos d'exclusió financera per alguns col·lectius amb l'operativa bancària bàsica respecte de qualsevol tipus de compte, així com les funcions associades al pagament dels impostos i al pagament de subministraments i serveis. Setè, instar els grups polítics amb representació al Congrés dels Diputats a tramitar urgentment la proposició de llei de garantia del servei de caixer automàtic en els municipis en risc d'exclusió financera i de garantia a l'accés dels serveis bancaris i a la promoció de la proposició de llei per garantir el retorn social del rescat bancari provinents del Parlament de Catalunya. Vuitè, traslladar els presents acords al president del Govern de l'Estat, al Ministeri d'Economia, Comercio i Empresa, a la Comissió Nacional del Mercat i de la Competència, al Departament d'Economia de la Generalitat de Catalunya, al Banc d'Espanya i als grups polítics representats al Senat, al Congrés del Senat i al Parlament de Catalunya, als sindicats, UGT i Comissions Obreres i a les entitats municipalistes, Federació de Municipis de Catalunya i Associació Catalana de Municipis. Paraules? Té la paraula el señor Kevin Romero. Gracias. Nos encontramos ante una moción que plantea, por una parte, el rechazo a la concentración bancaria, como ha explicado muy bien el ponente, por una parte, y la propuesta de crear una banca pública, por otro lado, que ha pasado un poco por encima. Y aunque compartimos la preocupación por los efectos negativos de la concentración bancaria y la necesidad de mejorar el acceso a servicios financieros, creemos que es importante recordar las lecciones del pasado antes de decidir el futuro.
La crisis bancaria en España nos dejó importantes enseñanzas sobre la gestión de las entidades financieras y las consecuencias de una mala administración. Uno de los factores que contribuyó significativamente a la crisis fue la expansión descontrolada de las cajas de ahorro, su mala gestión con interferencias políticas y, cómo no, la corrupción que las envolvía. Todos recordaremos los casos de Bankia o Banca Catalana, entre muchos otros. Estas entidades, que tenían un modelo de negocio insostenible y estaban mal gobernadas, acumularon enormes riesgos en el sector inmobiliario, como has comentado, y dependían de financiaciones inestables. Frente a estos antecedentes, debemos ser cautelosos con la idea de crear una banca pública. La experiencia con las cajas de ahorro nos ha enseñado que los problemas de gobierno y la falta de disciplina de mercado pueden llevar a una muy mala gestión de los recursos, poniendo en riesgo no solo la estabilidad financiera de toda una nación, sino también los intereses de los ciudadanos a quienes pretendemos proteger. Por estas razones, nuestro grupo votará en contra de esta moción, aunque entendemos y compartimos las preocupaciones planteadas, sobre todo en la parte de la concentración bancaria. De hecho, se han presentado aquí otras mociones en las cuales hemos votado a favor en este aspecto, pero no podemos hacerlo en cuanto a la creación de una banca pública por no repetir los errores del pasado. Señor Delgado, ¿usted demanda la palabra? Tengo cosas preparadas, pero es que con la voz que tengo no puedo... Es que no sabía si había demanda la palabra o no. No, pero si hubiera estado bien, sí tengo cosas. Vale. Pero no puedo hablar bien. Senyor secretari, si es subscriu la moció, hi ha dret a paraula? En principi, la previsió del ROM era que tenia dret els grups que s'oposen a la moció, que no la recolzen. Per això li deia, senyor Martínez, no perquè li vulgui negar, sinó perquè és una proposta que vam fer al ROM i vam dir tenen dret a paraula les persones que no subscriuen la moció i, per tant, tenen dret a defensar la seva intenció de vot, però si se la subscriu ja no hi ha res més a dir. Sí, és que és una cosa tècnica perquè nosaltres vam subscriure una moció, aquí s'ha procedit a la lectura i hem detectat que no és el que nosaltres vam aprovar. Que hi ha hagut una coletilla que diu això sí que és un xec en blanc, que no ho tenim a la moció i, clar, doncs voldríem saber que ens aclarís si hi és Val. O no hi és. No hi és a la moció, senyor Martínez. No hi és. Gràcies. Val. Molt bé, doncs no. Passem a la votació. Vots en contra? Abstencions? La moció és aprovada amb els vots a favor dels grups de Santa Perpètua en Comú, Esquerra Republicana, Partit dels Socialistes de Catalunya i els vots en contra dels grups municipals Popular, Vox i Ciutadans. Gràcies, secretari. Passem a la següent moció que presenten els grups municipals de Santa Perpètua en Comú i Esquerra Republicana per regular els lloguers de temporada. Té la paraula el ponent. Endavant, regidor. Moltes gràcies, alcaldessa. L'augment dels habitatges d'ús turístic ha contribuït significativament a la reducció del mercat d'habitatges permanents. Aquesta situació s'ha vist agreujada per un fenomen similar al dels habitatges turístics. Aquest fenomen utilitza una escletxa per esquivar la regulació dels lloguers. Aquesta tipologia fraudulenta de lloguer té dues grans implicacions. La primera, evitar el control de preu del lloguer. I la segona, no atendre les necessitats de persones que requereixen habitatge temporal per motius de professionals, laborals, acadèmics o mèdics, que haurien d'estar protegides per la legislació vigent. Aquesta situació s'hi suma la pràctica de fragmentar els habitatges per llogar habitacions separades, eludint el control i obtenint beneficis abusius, precaritzant encara més el dret d'accés a l'habitatge i la dignitat de les persones. Per evitar interpretacions fraudulentes, el 26 d'abril del 2024 va entrar en vigor el decret llei 6/2024 de 24 d'abril. Les mesures urgents en matèria d'habitatge que regula els contractes temporals i d'habitacions i que desincentivava l'ús d'aquestes modalitats per part d'especuladors, evitant que pogués seguir apujant els preus del lloguer. El passat 23 de maig del 2024, la sessió de la Diputació Permanent del Parlament de Catalunya, on es presentava el decret llei per la seva validació, Junts, Partit Popular, Ciutadans i Vox van votar en contra i el PSC es va abstenir, mentre en Comú Podem, Esquerra i CUP van donar suport. El decret va decaure i amb ell les mesures regulatòries del lloguer de temporada. Per totes aquestes raons, els grups municipals
municipal sota signants proposen al ple municipal de l'Ajuntament de Santa Perpètua de Mogoda l'adopció dels següents acords. Aquí m'agradaria fer un incís com a responsables polítics i que d'alguna manera canalitzem les inquietuds, el malestar i les necessitats de millorar la qualitat de vida dels nostres veïns i veïnes. I és que jo crec que qualsevol regidor i regidora o càrrec electe que té contacte amb la ciutadania és conscient de el greuge i la problemàtica que tenen les famílies, especialment, no?, que a nosaltres ens ocupa la ciutadania perpetuenca, per tal de poder accedir a un habitatge digne, poder pagar a la seva hipoteca i poder pagar aquest preu de lloguer. Per tant, jo crec que tal com d'alguna manera l'Ajuntament de Santa Perpètua pot demostrar que calen totes i cadascuna de les accions en matèries públiques d'intervenció al mercat de l'habitatge, cal refermar que cada acció compta per tal de dignificar i garantir l'accés a un habitatge digne. Per tant, els acords són, primer, instar el nou govern de la Generalitat a adoptar mesures urgents per regular els lloguers de temporada i el lloguer d'habitacions; segon, traslladar el present acord als grups polítics del Parlament de Catalunya, a les entitats municipalistes de Catalunya, Federació de Municipis i Associació Catalana de Municipis i el Sindicat de Llogateres. Gràcies. Moltes gràcies, regidor. Paraules? Senyor Kevin Romero, té la paraula. Bueno, yo creo que somos todos conscientes de la crisis habitacional que sufrimos a todos los niveles, especialmente en las grandes ciudades y en las áreas metropolitanas. Pero aquí al final hay dos sistemas. El que defienden ustedes, los señores de la izquierda, que es el de interferir en el mercado, y el del libre mercado. El problema que tenemos es que llevan ustedes ya muchísimos años gobernando aquí en este ayuntamiento, evidentemente, prácticamente toda la vida, el de la Generalitat, no ustedes, pero gente con su misma o muy parecida ideología, y en el Gobierno de España también, y no habéis conseguido, con esos experimentos de regulación del mercado y de intromisión en la propiedad privada de las personas, no habéis conseguido revertir estos efectos que, sin duda, como digo, compartimos, y es esa crisis habitacional que estamos sufriendo. Al final, entrometerse en el mercado nos está llevando a los efectos contrarios que ustedes persiguen. Al final, lo que tenemos es un colapso de la oferta del alquiler debido a esa regulación de los precios, que en zonas concretas los precios regulados están por encima del precio de mercado, y eso al final lo que hace es empujar a los propietarios de los pisos a retirarlos del mercado de alquiler por miedo a otro tipo de leyes que han sacado ustedes, que al final lo que hacen es pues una inseguridad jurídica a la hora de alquilar las viviendas tremendas, porque facilitan la ocupación de los inmuebles. Y es por ese motivo por el cual no vamos a votar a favor de esto, igual que no votamos a favor en el Parlamento. Senyor Pere García. Gràcies, alcaldessa. Bona tarda a tothom. Bueno, com ja ha dit el ponent, el nostre partit es va abstindre, la Diputació Permanent, i es va abstindre perquè hi ha una inseguretat jurídica amb aquest reglament, i això s'està tractant a nivell estatal, amb el qual considerem que no tocava. Hi ha un tema que també és important. Estem parlant dels pisos turístics. Crec que tinc entès que l'afectació aquí a Santa Perpètua, pisos turístics registrats com a tal, que no vol dir que ho utilitzin, són 10, no crec que sigui ara un problema greu, però si anem a mirar el tema de lloguers aquests ocasionals, perquè no plantegem les habitacions que es lloguen il·legalment, que surten publicitades a molts mitjans, a les xarxes, i d'això no parlem res, parlem dels pisos turístics, però quantes habitacions hi ha llogades a Santa Perpètua? Pisos turístics, 10, estan registrats. Habitacions llogades, no ho sabem. Amb la qual cosa, nosaltres votarem en aquest cas abstenció. Regidor, endavant. Perdó, sí, tenen raó els companys. No es pot donar resposta. Han argumentat el seu vot, ja que no subscrivien la moció, els grups quan volgut, i per tant passem a la votació. Vots en contra?
Abstencions? La moció és aprovada amb els vots a favor dels grups de Santa Perpètua, en Comú i Esquerra Republicana, els vots en contra dels grups municipals, Popular i Ciutadans i l'abstenció del grup municipal del Partit dels Socialistes de Catalunya. Molt bé. En tot cas, qualsevol tema, senyor García, que vulguin ampliació, que vulguin fer algun tipus de debat, de comentari, d'aportacions, a la seva disposició com per poder-ho fer. De la part de control, tenim d'alcaldia la presa de coneixement de decrets i acords de la Junta de Govern local. Alguna qüestió al respecte? Senyor Pere García, endavant. Mire, jo l'únic que demanaria és saber si em poden passar per escrit més informació sobre el decret 2224 d'aquest any 2024. Gràcies. Perfecte, doncs prenem nota i li farem arribar. Molt bé, doncs passem. No hi ha assumptes sobrevinguts. Passem a precs. Paraules? Té la paraula la senyora Antònia Lluís. Gracias, alcaldesa. Buenas tardes a todas y todos. Recientemente se ha producido un evento de carácter deportivo que tenía una máxima expectativa e interés entre la ciudadanía. La final de la Eurocopa 2024, un acontecimiento que además de su interés deportivo, debido al alto nivel de competición, sin duda es un acontecimiento que aglutina a seguidores de fútbol de diferentes equipos, pero con un interés común, la victoria de la selección española, como así fue. Pero además del interés por el resultado, esta situación no muy habitual permite aglutinar a seguidores de fútbol y otros no tanto, en torno a un evento que facilita la integración social y compartir momentos entre nuestra juventud. Una oportunidad única de compartir espacio público y desde el respeto disfrutar de una jornada deportiva festiva que sin duda habría sido del agrado de muchos perpetuenses y perpetuencas. La excusa ha sido diversas, pero a la vez típicas como la parte económica, el perjuicio para los comercios, etc. Toda una sarta de justificaciones que solo demuestran la falta de empatía del equipo de gobierno con nuestros jóvenes y no tan jóvenes. Otros muchos municipios de nuestro entorno sí lo han hecho, porque han tenido la voluntad de hacerlo, porque saben de la importancia de aprovechar eventos como este para socializar y así lo han hecho. Por todo ello, les ruego que para futuros eventos de esta magnitud y del ámbito que sean, hagan el esfuerzo de tener en cuenta el interés de la ciudadanía, que por activa y pasiva así se lo han solicitado. Porque tener la voluntad de hacerlo es querer y ustedes no han querido. Aprovecho para desearos buenas vacaciones a todos. Té la paraula el senyor Joan Martínez, no? Olga? No? Tu, doncs vinga, confós. Senyora Olga Valenzuela, endavant. Gràcies, alcaldessa. Bona nit a tothom, als que ens escolten per la ràdio també. Jo volia fer-li un prec al senyor Adelino. Señor Adelino, yo quisiera hacerle un ruego y quisiera hacerle un ruego porque, claro, pleno tras pleno, se hace muy cansino escuchar siempre el mismo discurso. Todos los que estamos aquí sabemos que el PSC estuvo en el gobierno con ustedes, los que están aquí sentados también y los que están en casa también. ¿Qué quiere decir esto? Que si cada vez que nuestro grupo hace una pregunta, usted se retrotrae en el tiempo y su respuesta es ustedes saben, ustedes estaban, ustedes votaron, no avanzamos. Y yo creo que hace un año y medio ya, al principio bien, pero yo entiendo que esto debe de cambiar, ¿no? Porque cuando usted se retrotrae en el tiempo lo que hacemos es que no tenemos respuesta, o sea, la pregunta se queda en el tiempo que usted se va para atrás. Nosotros sabíamos, claro, y votamos muchas cosas. Este plan de inversiones, estos presupuestos, estas modificaciones son del equipo de gobierno que hay ahora. Nosotros sabíamos muchas cosas. También es verdad que como equipo de gobierno muchas veces nos encontrábamos la patata caliente y a toro pasado había que buscar soluciones como equipo de gobierno que éramos. Nosotros sí que nos lo creíamos, que éramos un equipo de gobierno. Y le puedo decir que tuvieron unos socios
muy fieles. Por lo tanto, el hecho de que ahora cada discurso es ustedes sabían, ustedes votaron, ustedes no sé qué, yo creo que se lo debería de mirar. Y en todo caso, yo ya sé que soy una regidora incómoda, ya lo era en su tiempo. Pero por favor, es que la verdad es que es muy pesado escuchar pleno tras pleno, porque es que nosotros ahora estamos en la oposición. Entonces, como estamos en la oposición, tenemos que hacer preguntas. Simplemente, gracias y buenas vacaciones. Señor Pedro García. Molt bona tarda, un altre cop a tothom. Durant els darrers mesos, el Partit dels Socialistes hem incorporat en diferents plens i formacions d'alertes que ens han estat saltant referent als pressupostos del 2024. Uns pressupostos que nosaltres vam votar en contra perquè, com es va exposar en el seu moment, vèiem errors de base. En els diferents plens hem advertit de la deriva d'aquest pressupost, de la necessitat de majors ingressos o de la necessitat de retallades abans de final d'any. Hem avisat que les conseqüències podien ser una intervenció directa sobre l'Ajuntament. Vostès, a través de les rèpliques del regidor de Finances, ens han tildat d'alarmistes, de no saber de comptes o simplement han respost amb evasives. Ara hem llegit amb el radar informatiu de Santa Perpètua i per mitjà d'una notícia de la CUP que hi ha una resolució de l'Oficina Antifrau en relació al pressupost 2024. L'Oficina Antifrau confirma que els comptes de l'Ajuntament estan compromesos, diu que si no es fan retallades abans de finals d'any hi haurà una intervenció directa sobre l'Ajuntament. Aquesta notificació ha estat enviada a l'Ajuntament, a la Direcció General de Política Financera i Assegurances i Tresor de la Generalitat. On és? Per què no tenim una còpia? Si l'Ajuntament ha rebut aquesta notificació, entenem que es tracta d'un fet molt greu. Aquesta informació no s'ha estat fet arribar a tots els partits del consistori, almenys els que estem a l'oposició. Ignoro si els seus socis de govern, els companys d'Esquerra, la tenen. Reiterem que, malgrat que el PSC ha tractat aquest tema en diferents plens i ha demanat informació sobre les actuacions que pensava dur a terme l'Ajuntament, no hem tingut cap resposta concreta per part del regidor. Ens sentim molt decebuts, igual que la ciutadania, d'amagar aquesta notificació per un fet tan greu. Per tant, demanem que se'ns faci arribar la resolució d'antifrau i se'ns informi sobre les mesures que pensen prendre al respecte. Moltes gràcies i bones festes a tothom. Té la paraula el regidor, senyor Adelino Macías. Endavant. Jo haré proposta d'enmienda, como usted me propone, porque yo también soy un regidor incómodo, también tiene usted razón, ¿no? Pero le digo claramente, no todo vale las intervenciones de la oposición, todo no vale. Como esta última intervención, todo no vale. Cuando uno arroja, no sé, ¿no? La expresión se me queda corta en el lenguaje, cuando uno arroja tinieblas, ¿con qué intención lo hace? Cuando lo hace en el Pleno, lo hace con una intención de más altavoz, imagino, ¿no? Si ustedes tienen la resolución, señor Pedro García, lo que tiene que hacer es entregármela, porque yo no la tengo. Si usted tiene la resolución de la que usted habla, lo que tiene que hacer es hacérmela llegar, porque yo no la tengo. Al ayuntamiento, el ayuntamiento, por lo menos hoy, esa resolución no la tiene. Con lo cual, si usted tiene esa resolución, no tiene más que hacer que es entregarla. En primer lugar. En segundo lugar, el ayuntamiento no está en situación de ser intervenido. Si hubiera de ser intervenido, en la liquidación ya no se habrían intervenido. Hemos notificado la liquidación en tiempo y forma a la Generalitat, a la Dirección de Política Financiera. No hemos recibido comunicación ninguna sobre esa intervención. ¿A qué están jugando ustedes? Gobernaban hace 4 años, perdón, gobernaban hasta el 23 de junio del año pasado y están utilizando un lenguaje catastrofista. ¿Esto es un partido que tiene voluntad de gobernar? No, yo creo que se han radicalizado. Es un discurso radical. Mire, cuando uno utiliza términos como sarta, cuando uno dice que este ayuntamiento va a la deriva. Cuando uno dice que este ayuntamiento ha contratado una póliza de 4 millones para pagar los sueldos del personal y para pagar el gasto corriente del ayuntamiento, uno radicaliza su discurso. ¡Ey! Libertad cada uno. Pero tampoco le moleste que le recuerden dónde estaba hace un año. No les moleste que le recuerden, porque es una realidad. Es una realidad.
En todos los gobiernos, y he participado en algunos en mi vida, además de este, en todos los gobiernos hay momentos buenos y momentos que no son tan buenos, momentos que son más tensos y menos tensos, pero es que es normal, es normal. Ustedes, su grupo gobierna en otras localidades con otros grupos políticos y pueden haber diferencias de carácter político o diferencias de funcionamiento que lo que hacen es que se llevan adelante con corresponsabilidad y sobre todo efectivamente con buena relación. Pero hoy venir al Pleno a decirnos que hemos recibido una notificación de la Oficina Antifraude que este ayuntamiento va a ser intervenido, eso es mentir. Eso es intentar ponernos en el disparadero. No, eso es querer ponernos en el disparadero. Eso es situarse en el mismo lugar que los que están en la extrema. ¿Es que el PSC se ha ido a la extrema? Espero que no, ¿eh? Para mí sería un gran dolor. Muchas gracias. Regidor, contesti, sisplau, també al senyor Pere García sobre el tema del pressupost, sí, i també ha contestat a la senyora Olga Valenzuela. Perfecte, ja està. Molt bé. Mirin, a la senyora Antònia Lluís. Li llegiré, senyora Antònia Lluís, la resposta que vam fer des de l'Ajuntament, el senyor Kevin Romero, de Ciutadans, fent la petició de la pantalla davant de la final de l'Eurocopa. La proposta que formula suposa una despesa no prevista al pressupost municipal 2024. D'altra banda, cal tenir present que no es tracta només del lloguer d'una gran pantalla, sinó també dels equips electrònics associats d'un professional responsable per assegurar el seu funcionament i tota la logística per controlar l'aforament i la seguretat de la ciutadania. Ho vam estar mirant, tenim pressupostos d'altres municipis que més o menys ho han fet, i tot això suposava uns 10.000 euros més per a les arques municipals. També volem deixar palès que aquesta no és l'única activitat esportiva que es televisa i tampoc l'únic esdeveniment massiu per al qual es podria instal·lar una pantalla a l'espai públic i crea un greuge comparatiu amb altres esdeveniments d'interès general, com podria ser un exemple activitats esportives o culturals massives en la que els ciutadans o ciutadanes natals del nostre municipi participessin. Cal tenir present que molts establiments de restauració disposen d'aparell de televisió on visionar el partit de la final i han organitzat sessions específiques amb moltes reserves. Aquest esdeveniment suposa un benefici també pel sector comercial de la nostra ciutat. Aquesta va ser la resposta que vam donar a totes aquelles persones que ens ho van demanar. De totes maneres, deixi'm que li faci una reflexió. Crec que és poc creïble que algú posi en qüestió el suport d'aquest govern i dels anteriors amb l'esport en general, amb el futbol en particular i amb la resta d'esports que es practiquen a Santa Perpètua, com pot ser el bàsquet, la calistènia, la natació, el hockey, el ping-pong, el patinatge, les arts marcials, el fondisme, l'atletisme, entre d'altres. I el suport municipal a les nombroses entitats esportives del municipi a les que estem molt i molt orgulloses. Precisament, fa pocs dies, vàrem signar un conveni en col·laboració amb la UCF, amb qui l'Ajuntament manté unes relacions molt positives des de fa molts anys i que pretén refermar la col·laboració i continuar promovent el futbol a tots els nivells. Acabem d'aprovar un pla d'inversions que té el seu principal eix en la millora i ampliació dels nostres equipaments esportius, encara que vostès l'hagin votat en contra, que evidentment serà una millora per al nostre municipi. Una aposta ambiciosa per situar els nostres equipaments esportius en el millor nivell possible i continuar promovent la pràctica de l'esport, la salut i la igualtat per tota la ciutadania. No es tracta, senyora Lluís, ni de manca de sensibilitat, ni d'empatia o de lideratge, com vostè diu. Es tracta de prendre decisions coherents i equilibrades en relació amb tots els esports que es practiquen a Santa Perpètua i també amb els recursos de l'administració pública. Aquests dies hem parlat amb entitats i ciutadania que ens interpel·laven per promoure la instal·lació d'una pantalla gegant, per veure aquest esdeveniment esportiu i han entès les nostres explicacions i arguments. Per cert, no es van recordar de demanar, i vostè mateixa, doncs, i el seu grup ho hagués pogut fer, vostè no perquè no hi devia ser,
No es van recordar de demanar una pantalla gegant quan va jugar la final europea de la futbol de la selecció femenina ni cap altre esport o esdeveniment. I en ocasions, i ocasions n'han tingut, perquè, per sort, tenim moltes seleccions que arriben a finals internacionals en multitud d'esports. És evident que vostès no disposen de polítiques de promoció de l'esport ni de reforç de cohesió social a Santa Perpètua. Es practica en moltes ocasions l'oportunisme polític, el populisme i la demagògia per intentar esgarrapar quatre vots que li puc assegurar que no compensen en absolut. Aquesta és la mala política, que lluny de reforçar la cohesió social, que com a càrrec públic és una de les coses que haurien de tenir més presents, provoca l'enfrontament i la crispació social entre la ciutadania. Aquest govern local seguirà promovent l'esport, la salut, la igualtat i la cohesió social de la comunitat perpetuenca amb polítiques clares, coherents i equilibrades. Tinc, senyora Luis, la tranquil·litat i el convenciment que la ciutadania és intel·ligent. La ciutadania sap destriar les polítiques serioses de les que només són fum. I vostès avui ho han demostrat votant en contra de les millores d'equipaments esportius, entre d'altres, al nostre municipi i per la qualitat de vida de les persones. En fi, senyora Luis, a les persones se'ls coneix pels seus actes. Contestats els precs, passem... És igual. Contestat els precs, passem a les preguntes. Paraules? Senyor Kevin Romero. Sí, gracias. Gracias, alcaldesa. Me sabe mal, señora Luis, que se haya llevado toda la artillería que traía preparada la alcaldesa, porque era contra mí, no era contra usted. No. Es contra els grups, que realment han fet aquesta aposta. La senyora Luis m'ha fet la pregunta. Per tant, sí. Li havia de contestar amb ella. Sí, i sóc conscient de que altres grups també han recolzat i li he dit, vostè va presentar una instància, a vostè se li va contestar. Sí, sí. Per tant, vostè també apostava aquí. I no van ser només vostès, hi han hagut altres grups també. Però si el PREC me'l fa una regidora, evidentment, li haig de contestar amb ella. Sí, no, jo, i la meva pregunta va en aquest sentit també, senyora alcaldessa. La veritat és que jo tenia moltíssima curiositat per veure què excusa iba a poner usted este año para no instalar la pantalla para ver la final de la Eurocopa, porque en 2020, cuando yo mismo la pedí para la anterior edición del torneo, utilizó usted el comodín del COVID, ahora ya sin el COVID, con esa agresividad, pues no sabíamos por dónde iba a salir. Hay de decir que en el 2020 el Procicat permitía aquel tipo de eventos, pero no le vino bien en aquel 2020. Tampoco le ha venido bien ahora. La verdad es que la respuesta, le agradezco que la haya leído íntegramente para poner a la gente en situación, me ha parecido muy floja. Yo creo que usted sabe que su decisión ha generado un gran malestar en el municipio y me consta que hizo algún pequeño esfuerzo para que se instalase esa pantalla. Yo creo que su mayor preocupación en realidad no era lo ridículo del coste, porque 10.000 euros... En un presupuesto de casi 50, el señor Macías sabrá que eso es una modificación de crédito más, sin más. El coste ridículo no era tampoco que los bares ya tuviesen mesas reservadas, porque al final, bueno, sino que yo creo que su preocupación era que se la relacionase directamente con la organización del evento. No sé tampoco, y ahí va parte de la pregunta, no sé si sus socios de Esquerra tuvieron mucho que ver con esto, tal y como alardean por allí, y no se ha llegado, y por eso intentó que fuesen otros sin mucho éxito los que corriesen con la responsabilidad de la organización. Al final, este domingo pudimos constatar la desconexión total y absoluta con la realidad de Santa Perpetua. Todos sus colegas, se lo ha comentado la señora Luis, todos sus colegas de municipios de alrededor lo vieron claro y aprovecharon la oportunidad. Y aquí lo acabamos viendo el domingo por las noches, donde de manera espontánea completamente más de 500 personas se juntaron para celebrar la victoria de la selección pese a su empeño por ocultarlo. Y supongo que lo vio y supongo que también lo pudo escuchar y no sé si sabe lo que se preguntaba la gente. A viva voz, la gente se preguntaba que si la alcaldesa es inglesa. Y esa es la pregunta que yo le hago. ¿Es usted inglesa? Miri, més que si sóc anglesa o no sóc anglesa, senyor Romero, em va saber molt de greu que s'insultés a la meva mare, dient-me filla de puta. Això contribueix al bon clima de la ciutadania? I això ha sigut provocat per tots els partits que han atiat el foc?
per tal de que es posés aquesta pantalla i han crispat la ciutadania. Com a responsables públics, són els primers que vostès haurien de tenir en compte aquests. No ho volia dir, però miri, ja que vostè va punxant amb el tema, doncs li dic, gran malestar, no, senyor Romero, gran malestar no. Un grupet de persones que, a més, la senyora Luis deia joves, uns joves que van fer una instància, se'ls ha contestat i no només ens han dit teniu tota la raó, sinó que a partir d'ara la regidora de joventut els hi va oferir col·laborar amb polítiques de jovent de l'Ajuntament i properament tenim una reunió per asseure'ns amb ells, per parlar-ne i perquè participin en actes i esdeveniments i en polítiques de joventut del nostre municipi. I ho van entendre perfectament. Ridículo del coste, és que no és el ridícul, és que no han entès res, regidors i regidores, perdonin, no és la quantia, és que quantes pantalles haurem de posar, per què pel futbol sí, masculí, per què pel futbol femení no, i per què no per altres pràctiques esportives, que també hi pot haver interès per part de la ciutadania, i per què no? Quants 10.000 euros són que s'ha de tenir en compte, el tema econòmic, però ja no és aquest, és la discriminació entre diferents pràctiques esportives que es duen a terme al nostre municipi, tan respectables com el futbol. Exactament tan respectables com el futbol, ja sigui masculí i sobretot, vostès haurien també, com a regidors i regidores que suposo que aposten per polítiques d'igualtat i feministes, també reivindicar les pràctiques dels equips femenins que juguen a qualsevol event esportiu. Recursos importants, però sobretot, i és el més important, és la no discriminació entre diferents pràctiques esportives. Si a vostè això no li sembla un argument de pes, em sap molt de greu. Per nosaltres sí. Per nosaltres és un argument de pes, perquè si ho fem pel futbol, ho hem de fer pel hoquei, per la gimnàstica i per qualsevol altre event que ens demani la ciutadania. I no, senyor Kevin, Esquerra Republicana no va tenir res a veure ni ens va influenciar amb la nostra manera de fer. Jo, els meus arguments per no posar la pantalla són els que li acabo de dir. Jo soc català, soc perpetuenca, soc catalana i soc espanyola i no tinc cap problema en manifestar-ho públicament. I de tothom he sabut que jo no soc independentista amb tot el respecte a les persones independentistes. Per tant, el pitjor que poden fer vostès és barrejar justament el tema esportiu, en aquest cas, però podria ser cultural o podria ser qualsevol altre, amb els aspectes de política de crispació i de crear un mal ambient al municipi que no havia passat mai. Jo no m'havia coreado nunca 40 o 50 persones amb aquests insults en 29 anys que fa que estic de regidora en aquest Ajuntament. Vostè creu que per la instal·lació d'una pantalla s'ha de sentir tot el que es va sentir? I per acabar, la celebració aquest Ajuntament, els dos grups que formem l'equip de govern ho teníem tot preparat, com hem fet en altres ocasions. Estaven previstos els serveis de seguretat, estava previst com es faria, perquè el regidor de seguretat, el cap de policia, van organitzar el servei, perquè evidentment volíem que la ciutadania que volia celebrar l'event ho pogués fer. I així mateix ho vam fer, que els veïns no van estar gaire contents perquè la cosa es va allargar i va durar pràcticament fins a les 2 de la matinada. Però tot i així, es van prendre totes les mesures que calia per tal que es pogués celebrar. I ho farem en futbol i en qualsevol altra pràctica esportiva que es desenvolupi a Santa Perpètua. El tema comercial, evidentment, ens ho han agraït molts bars i restaurants. Ho tenien muntat, tenien reserves i aquell dia van fer caixa. Això és procurar. I és procurar pel benestar dels comerciants del nostre municipi, ja que, a més, el partit es feia en directe. Per tant, la gent tenia la possibilitat de veure tot arreu. I al final, l'Ajuntament va organitzar el que calia per tal que es pogués fer la celebració sense cap tipus de problema. Aquests són els arguments, per mi, de pes. Cadascú considerarà allò que cregui més oportú. Endavant. No, simplemente, en primer lugar, nosotros, yo particularmente como oposición, no atizo al fuego ni propicio que a ustedes la insulten. Simplemente canalizo las peticiones de la ciudadanía.
y no somos responsables, ni yo, ni la señora Luis, ni creo que ningún otro concejal de este ayuntamiento, de que a usted desgraciadamente le insulten, y desde aquí condeno esos insultos, de los cuales le aseguro que yo no estaba presente si se produjeron, si eran 40 o 50 personas, me imagino que sería al final de la celebración. De todas maneras, como digo, condeno esos insultos y reitero que nosotros no atizamos al fuego en absoluto, sino que simplemente canalizamos las peticiones de la ciudadanía. Doncs la ciutadania té moltes peticions a canalitzar i li asseguro que amb molta més incidència en qualitat i en benestar per a tothom. Per tant, al igual que fan aquestes, m'agradaria que anuncis a l'informatiu com aquests poguessin sortir amb altres propostes que realment pugi la qualitat de vida, creï sinergia entre la ciutadania, benestar i un clima de convivència on totes i tots en puguem estar orgullosos i que no es repeteixin més situacions com les que es van repetir. Molt bé. Mana? Oi tant. Per al·lusions poden contestar. Perdó, senyor García, que no me'n recordava que vostè havia demanat paraula. Demano disculpes si he fet una menció fora de lloc en aquest moment, no? A dir que han fet un enfrentament dialèctic. Quan jo crec que les preguntes sempre se fan les preguntes... Té tota la raó. ...les preguntes i es responen, però no hi ha cap problema. Jo l'única... Vull aprofitar aquest de preguntes. És, primer, el senyor Adelino ha dit abans, el senyor Macías, que el meu company Joan Martínez no llegia o no l'escoltava quan ell parlava. Jo li he de dir, doncs sembla que a mi tampoc, perquè jo no he dit en cap moment que l'Ajuntament serà intervingut. I si vol, li llegeixo les paraules que he dit. No tinc cap problema. Si no ha rebut la notificació, sí que l'agrairia, si la rep, que ens la faci arribar i, si resulta que és el que nosaltres diem que surt amb aquesta resolució, ens expliqui les mesures que van a realitzar. I després, ja per últim, ja hem sentit diverses vegades que això no està parlant al ple, això no és del ple, això podríem haver preguntat abans. A veure, són l'oposició. I quan vostès estaven a l'oposició, també parlaven del que vostès consideraven que era important al ple i ningú els criticava del que vostès poguessin parlar o no poguessin parlar. I si els criticaven, doncs està passant ara. Llavors, però clar, és que contínuament ens estan dient que és que venen vostès al ple a explicar. No, clar, la ciutadania ha de saber, nosaltres som a la posició, ha de saber el que nosaltres fem i el que nosaltres pensem. Una forma és exposar amb aquests plens el que el nostre partit vol ajudar a la ciutadania de Santa Propietat. Gràcies. Senyor Joan Martínez. Sí, gràcies. Bueno, aprofito primer també, perquè nosaltres condenem, però no pot ser d'altra manera, qualsevol tipus de violència, ja sigui física, òbviament, o verbal. Ara, veiem també que responsabilitzi els partits polítics que estem a l'oposició, no ho veiem, perquè llavors hauríem de demanar que la responsabilitat és de tots, dels uns i dels altres, i tampoc no ho veiem. Això són decisions. També creiem que el tema és per pura demanda. Però, vaja... Jo ara tinc un fill de 15 anys que em demana uns esports i dic, no, això a Sabadell, perquè aquí no és majoritari ni minoritari, no en tenim. No, això a Barcelona, no, això a Barna també. Demà li diré, no, vagi a l'alcaldessa que li muntaran. En fi, la pregunta que volia fer és en relació al funcionament de l'equip d'aire condicionat del vapor. Hem rebut queixes que avui només funcionava un dels dos tubs d'aire condicionat disponibles i precisament avui allà era un espai per donar sang. Cosa que ha provocat la interrupció temporal de les donacions per evitar baixades de tensió en els donants. A més, s'ha observat que cap de les dues portes d'entrada a la sala del vapor no tanquen correctament, per tant, hi ha escapaments climàtics, i tenim en compte la importància de garantir un entorn segur i confortable tant pels donants com pel personal, preguntem que quines mesures es pensen prendre per poder reparar de manera immediata aquest equip d'aire condicionat i assegurar que les portes tanquin de forma correcta. També s'ha de dir quins protocols de manteniment tenim per evitar situacions similars, que vindria també una miqueta relacionada amb la meva intervenció del pla d'inversions, que deia no hi ha plans de manteniment. I mira, aquesta tarda m'ha arribat aquesta qüestió que bé ha dit. Gràcies.
Sí, tens la paraula. Vale, per contestar el senyor Pere García. Moltes gràcies. Segurament és que quan he copiat malament, no? Però a lo millor no. Després ja escoltarem la bibliogràfica i veurem, però jo he sentit deriva d'aquest pressupost. Sí, la paraula deriva l'ha dit. Deriva l'ha dit, sí. I intervenció directa també. Són dos termes que vostè ha fet servir. Intervenció directa. No passa res. Vull dir, estan en el bibliogràfica. El mes vinent parlem. Ha fet servir el terme deriva d'aquest pressupost i ha fet servir intervenció directa d'aquest Ajuntament. I després ha parlat d'una notificació antifrau que tenim nosaltres i que com pot ser que vostès no la tinguin o no la tingui cap altra persona. I vostè ara em diu, si la rebem, que li passem? No, escolti'm. Hombre, no és que m'ho hagi de creure, és que no la tinc. És que les notificacions que arriben a l'Ajuntament arriben per un registre públic. Si la tingués aquesta notificació, estaria al registre públic. Jo no la tinc. No tinc aquesta notificació que digui això. No tinc aquesta notificació que digui això que vostè està dient, ni tinc notificació que estan dient altres, que estan situats en no sé quin extrem. I per això he fet aquesta comparativa i ja li he dit que me dolería mucho que se hubieran ido al extremo. Senyor Hernández, endavant. A veure, és que es fa difícil, de vegades contestar qüestions. Em va ser la pregunta, no?, i com heu fet la intervenció del que responsa el meu company Adelino. Senyor Martínez, és que vostè és sorprenent, de veritat. És vostè sorprenent. Jo li he de reconèixer que jo no coneixia la seva capacitat de treball fins que ha sigut regidor ara de l'oposició. ¿Vale? De veritat, vostè ha format part durant 4 anys de la unitat de canvi climàtic on has de... Bueno, pot vostè explicar què sentia en aquelles reunions o què és el que va vostè aprendre durant 4 anys de la gestió municipal? Perquè és que vostè formava part de la unitat que genera, actua, planifica el manteniment dels equipaments municipals. Vostè encara no sap que hi ha un pla de manteniment d'equipaments municipals? Que hi ha una empresa de manteniment que licita l'Ajuntament per tal de fer manteniments del clima? Però si vostè formava part d'aquesta unitat i gestionava el pressupost... És que vostè diu implícitament que ha estat vostè 4 anys arrossegant els peus i que no s'assabenta d'absolutament res de com funciona aquest Ajuntament. Miri, jo li diré una cosa molt fàcil per respondre a la seva pregunta. La previsió que té l'Ajuntament per tal de reparar la màquina del clima és reparar-la. ¿Vale? Hi ha hagut una avaria, segurament aquesta empresa ja està treballant o demà la repararà. Està vostè content? Està satisfet d'aquesta resposta? Espero que sí. Gràcies. Senyora Laura Oliver, endavant. Gràcies, alcaldessa. Jo seré molt clara i breu. No vam influir perquè no va fer falta, perquè la resposta era de lògica. Això per començar. Compartim sense fissures la intervenció que ha fet l'alcaldessa, les 2 intervencions que ha fet l'alcaldessa, que a diferència de les intervencions que heu fet com a grups, no hi ha hagut arguments. Els arguments que ha donat l'alcaldessa han sigut varis, diversos, i si no han quedat clars, hi ha la videoacta per repassar-los. I sí, el populisme, que és precisament això, no donar arguments, aviva el foc i provoca actituds com aquesta que són deplorables, que no són esportives i que no són tolerables. I em sap molt de greu, però nosaltres condemnem màxim a tots aquests insults que ha rebut l'alcaldessa, no ho coneixíem, els condemnem màxim, i sí que demanem una miqueta més de tolerància i de buscar el consens i la conciliació quan es demanen determinades coses, perquè com va dir l'alcaldessa, hi ha molts esdeveniments esportius, hi ha moltes altres coses que demanen les entitats i ojalà poguéssim donar servei a tot, però no és viable. Gràcies. Senyor Romero, ràpid. Sí, muy rápido. Ha vuelto la señora Oliver a decir que a usted le han insultado porque nosotros hemos atizado el fuego. Le repito, sí lo ha dicho. El populismo, nos está acusando de populistas, analice su intervención y es lo que ha hecho. Y le quiero decir que nosotros no fomentamos eso, simplemente canalizamos las peticiones de la población. Y lamentamos los insultos a la alcaldesa y nadie lamentó los que vertieron sobre mí, también por parte de su grupo, en mandatos anteriores. Y aquí no ha pasado nada. Y a mí me han amenazado de muerte, me han insultado, también se han acordado de mi madre y no pasa absolutamente nada. Y aquí seguimos. Pues ya está, no pasa nada. Companys, companyes, ¿se'n donen compte? D'on porta una pantalla, posar una pantalla, no només la crispació
al carrer, sinó també un debat que en lloc d'estar discutint del pla d'inversions, mirant futur i positivisme i amb esperança tot el bo que tenim pel municipi, estem fent un debat estèril que no ens porta enlloc, fent retrets que no van a cap puesto. De veritat que a mi m'agradaria deixar aquest tema damunt de la taula perquè serveixi com a reflexió. Senyor Joan Martínez, no sé el seu fill... Que després voldré replicar per al·lusions directes. Al·lusions? Qui li ha fet al·lusions? Jo crec que ha quedat molt clar, no? El Sergi, el regidor. El Sergi l'ha fet alguna. Home, ha parlat de que vostè sabia ben bé de com funcionava perquè vostè en formava part. No. M'ha dit que m'he estat tocant els nassos durant 4 anys i ja posaré amb èmfasi que aquí tota l'oposició, en 2 ocasions en tots plens diferents, ja que anem a recordar, tota l'oposició em va felicitar. I l'equip amb el que comptava m'ha felicitat. I tan bé vaig fer la feina com l'estic fent ara, a l'oposició. Potser són vostès que fan un centre que no està adequat per fer avui unes donacions, si són sabedors de que aquell centre no estava preparat, no entenc per què s'ha habilitat aquell espai quan no estava preparat. Gràcies. Senyor Martínez, no entrarem en més discussió. Les coses s'espatllen, les coses es fan malbé i, evidentment, quan tens previst fer una activitat i s'ha espatllat, doncs això t'altera el transcurs de l'activitat. Malauradament, ha passat això. Per tant, no volíem que s'espatllés i, com vostè sap, sempre posem molt d'èmfasi en deixar espais per tal de poder fer les donacions de sang amb el màxim de qualitat possible. S'ha espatllat un aire, doncs l'arreglarem. I senzillament el regidor que li deia era que vostè sap com funciona. Vostè sap com funciona. No sé quin esport fa el seu fill, senyor Martínez. Em sap molt greu que aquesta pràctica esportiva no la trobi a Santa Perpètua. Miri que tenim un ventall d'esports, de pràctiques esportives al nostre municipi molt gran. Em sap molt greu que no el tinguem aquí a Santa Perpètua. I miri, jo disposada a parlar amb el seu fill, tantes vegades com vulgui, serà un plaer per mi que em vingui a plantejar, al igual que hem fet amb diferents pràctiques esportives, i vostès també ho saben, que les hem dut a terme gràcies a la demanda de grups de joves del nostre municipi que ens ho han vingut a demanar, Calistènia, l'Skate Park i altres instal·lacions, fruit de la demanda dels joves. Per tant, si ve el seu fill i em fa un plantejament que no és minoritari i que hi ha un grup de joves interessats, evidentment aquest equip de govern s'ho estudiarà. Senyora Olga i senyor Pere i senyor Joan, a mi em sap molt de greu que l'actitud que vostès estan tenint, ho han dit ja els meus companys, si fem referència a mandats anteriors, concretament a l'anterior, és perquè vostès ara estan fent unes afirmacions, com deia el meu company, el Sergi, que costen d'encaixar amb el dia a dia de la política. Han fet un canvi tan radical que és impossible... deixar d'entendre, no?, aquesta actitud davant de la situació, encara que estiguin a l'oposició o al govern. Evidentment que són papers diferents i se juga de manera diferent, però sempre amb responsabilitat i amb coherència i les coses argumentades. No es pot dir, ara el senyor Martínez s'acaba d'ofendre perquè li hem dit que desconeixia una cosa, és que en moltes ocasions, fruit de les manifestacions que vostès fan, semblen que siguin desconeixedors de com funcionem. Com fa 4 dies vostès estaven al govern i saben com funciona, i saben com es fa un pla d'inversions, i saben que el primer any de mandat es fan els projectes, es resitua, es situa, i a partir d'aquí s'encarreguen els projectes, senyor Martínez. I fins que no tinguem el projecte, no es pot entrar al detall de com seran les coses. Ara es fan memòries valorades. Fruit del que es vol fer, però no ens demani de quin color pintarem les parets, perquè això forma part del projecte, que vostè ha arribat un moment que ens demanava quasi bé de quin color posaríem els panys a les portes. Això és una vegada es tenen els projectes, i a vostè, per això, ens sobta tant segons quines coses diuen, senyor Martínez, perquè vostès això ho saben. El primer any es planifica, els altres s'encarreguen projectes i quan es pot i els projectes van estar fets, es duen a terme. Però el detall del projecte, fins que no tinguem el projecte, no es pot fer. Però tenim tècnics suficientment preparats que amb els criteris que des de l'àmbit polític els diem que volem, fan estimacions que després s'acaben de concretar amb el projecte. Per tant, clar, hi ha parts dels discursos que de veritat que costen.
costen d'entendre havent estat vostès a govern i sabent com funciona. I senyor García, Iniciativa en el seu moment va estar 4 anys a l'oposició. Vam aprendre molt, també, però totes les propostes que fèiem eren argumentades, basades. Vostè acaba de dir de que podíem expressar-nos i podíem preguntar i raonar tot allò que nosaltres consideràvem oportú. Miri, va ser per primera i única vegada, i espero que no torni a passar mai més, que no només no se'ns deixava parlar, que fins i tot es va expulsar un regidor d'aquest consistori, cosa que no havia passat mai a la vida. Per tant, no tot eren flors i violes, tampoc, senyor García. Ràpidament. Gràcies, alcaldessa. Ja sap que jo sóc molt, molt breu. Jo entenc que vostè no se'n recordi quan va estar a l'oposició. Fa molt temps, no se'n recorda, la veritat. No hi havia videoactes, no, senyora Isabel, no se'n recorda. Eren plens molt durs, ni consens ni carinyo. M'entens? O sigui, clar, és que quan demanes les coses des de l'altra banda, la senyora Laura, que fa un discurs molt cordial, molt d'allò, que és el que toca, perquè estàs aquí, segurament aquí no el faries. Perquè fa 4 dies que vosaltres tres no hi éreu a l'oposició, teniu aquí a l'Albert i clar, ell estava a l'oposició. Albert, les teves intervencions eren en carinyo? No, havies de dir el que havies de dir. Estaves a l'oposició, sí o no? I després et donava la contestació. És que només faltaria que quan marxes d'un govern, o sigui, por el cariño adquirido, o sigui, una bassa d'oli. No, s'han de dir les coses com s'han de dir. És veritat que de vegades quan ens expressem a lo millor limitant-nos una mica perquè és pues, el moment del caldillo. Però amb respecte sempre. Jo, bueno, jo ja parlaré per mi i puc parlar pel meu grup, però de vegades bueno, això no ho pots dir, això no sal, a mi me sorprende, a mi no sé què. No nos sorprendamos ninguno. Estamos en la oposición, esperamos hacer una oposición constructiva, darnos un poquito más de tiempo y dejarnos de recordar que estuvimos en el gobierno, ¿eh? Y vamos a avanzar todos para adelante y trabajemos por el bien común de Santa Perpetua y por todos los ciudadanos, los que piden unas cosas y las que piden otra. Gracias, això, Isabel, por darme la palabra, que sé que no tenías que dármela. Això és el que espero. Li don, senyor Bonàs, si vol replicar, però és que 10 segons per al·lusions, sí. I espero que no hi hagi més al·lusions. No. Gràcies, alcaldessa. Mire, jo només he estat 8 anys a l'oposició i segons l'estil que comenta la regidora que jo he utilitzat, mai havia rebut el que estic escoltant dels regidors de govern aquestes respostes contra aquest regidor que feia oposició. A l'estil que jo utilitzava es veu que era un altre perquè mai, i vostès eren els mateixos regidors que estaven a govern, mai havia sentit una resposta com l'acabo de sentir avui a un regidor de l'oposició. I crec que jo feia un altre estil d'oposició. Només volia dir això. Gràcies. Està clar que la ciutadania, no sé si els interessa gaire, si ens estimem més o menys, i si estàvem o estem. Evidentment que avui ha sigut un gran ple, ha sigut un ple on s'han pres decisions, malauradament, m'hagués agradat que hagués sigut per una majoria més gran, però, com he dit abans, doncs, cadascú pren aquelles decisions que creu més oportunes, tot i que de vegades, doncs, com acaba molt bé, s'acaba molt bé de dir, sempre amb caire constructiu en benefici de la ciutadania. I bueno, doncs ja està. M'hagués agradat que realment aquestes propostes que es fan en benefici de la ciutadania haguessin sigut més massives. De totes maneres, ha estat un gran ple, un ple que obre la porta a l'esperança a continuar millorant el nostre municipi i evidentment que ens hi deixarem la pell tant a nivell polític com tècnic perquè això sigui així, amb aquest mandat, a l'igual que ha estat en mandats anteriors. Ciutadans, ciutadanes que ens esteu escoltant per diferents xarxes socials, ciutadans, ciutadanes que esteu aquí a la sala de plens, molt bon estiu, disfruteu de les vacances, desconnecteu i ens retrobem a la Festa Major. Moltes gràcies, bona nit i s'aixeca el ple. Finalitza el ple amb l'enfrontament entre l'equip de govern i el principal grup de l'oposició per diversos temes sorgits durant el debat plenari, que els hi explicarem àmpliament a partir de demà als serveis informatius de Ràdio Santa Perpètua. Un ple que ha començat, com fa diverses sessions, amb un minut de silenci per les ja 58 dones assassinades aquest any. En menys d'un mes s'han produït un total de 13 assassinats masclistes. La sessió també ha realitzat una declaració institucional de suport a la declaració de Vilanova de la Geltrú per l'enfrontament
ambició climàtica de la seva 24a Assemblea de la Xarxa de Ciutats i Pobles cap a la Sostenibilitat. El document defensa que cal impulsar les polítiques locals amb la màxima ambició climàtica, amb centralitat i transversalitat en els governs municipals i amb la ciutadania com a protagonista. El regidor de Serveis Econòmics, Adelino Macías, també ha presentat una modificació pressupostària de més de 90.000 euros que ha de dotar els serveis de grua municipal, mogut de serveis, activitats per a gent gran o a l'aportació de l'Ajuntament al Pla d'Accessibilitat de la Diputació de Barcelona. La modificació també reconeix una partida de més de 400.000 euros que ha de millorar les dotacions de diferents conceptes i activitats com el parc solar de les Alzies, compres tècniques per a la piscina municipal, per al mercat municipal, reposició d'infraestructures o informàtica, entre moltes altres que ha detallat. El ple també ha aprovat un nou nomenclàtor per a Santiga. El punt principal d'aquest ordre del dia i que ha generat també debat ha estat l'aprovació del Pla d'Inversions de Santa Perpètua 2024-2027 amb els vots favorables de Santa Perpètua en Comú i Esquerra Republicana i el vot contrari del PSC i Vox i amb l'abstenció de Ciutadans i Partit Popular. El pla incorpora 36 propostes d'importància notable, segons el regidor de Serveis Econòmics, qui també ha destacat que el document atén a la cohesió social i beneficia el conjunt dels perpetuencs, visquin on visquin, dels barris de Santa Perpètua. L'Ajuntament preveu invertir durant els propers 3 anys 17,9 milions d'euros en projectes de ciutat, l'ampliació del complex esportiu municipal, la climatització de la piscina, les implantacions del nou model de recollida selectiva i de la zona de baixes emissions, la reforma del mercat municipal i nous ajuts a les comunitats per facilitar la rehabilitació d'edificis i la instal·lació d'ascensors són alguns dels programes destacats d'aquest pla d'inversions. Sobre la proposta del pla, el regidor de Ciutadans, Kevin Romero, ha lamentat que el pla no incorpora propostes com la comissaria de policia local, habitatge de titularitat municipal, entre d'altres exemples. Romero també ha destacat del pla d'inversions les millores de l'espai urbà i de la reordenació del casc antic. Per la seva part, el regidor socialista, Joan Martínez, ha lamentat que la presentació del pla no incorpori plans econòmics, memòries justificatives de despesa o plans ambientals, entre altres detalls. En la seva intervenció, la portaveu d'Esquerra, Laura Olivier, ha volgut destacar la transformació de Santa Perpètua que suposarà el pla d'inversions del municipi. Olivier ha posat també en valor la remodelació del complex esportiu que ha quedat obsolet, ha dit. L'alcaldessa de Santa Perpètua també ha intervingut en aquest punt per destacar el compromís del pla d'inversions amb la ciutadania i en l'ordenació que Santa Perpètua sigui una ciutat referent en qualitat de vida, en ocupació, comerç o desenvolupament local. Tindran més informació del que ha sigut aquesta sessió plenària als serveis informatius a partir de demà a les 9 del matí. Bona nit.